Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. Bona tarda, Antoni Bassas. Bona tarda, Helena. Avui és 1 de desembre, Dia Internacional de la Lluita contra la Sida, una malaltia que continua sense tenir cura, malgrat els avenços que s'estan fent. S'ha avançat molt, realment. S'ha avançat molt, realment. I, a més, ho saps bé, perquè ahir vas tenir oportunitat d'escoltar el doctor Clotet en la festa People in Red que es va fer a Barcelona. Sí, vaig ser convidat i vaig anar. En fi, després, si vols, ho comentarem. Sí. Però sí, sí, hi havia allà un estol de figures de tots els camps. Molt bé, molt bé. Després ens ho expliques. També ens en parlarà avui a la sobretaula Cor Obert l'Anna Boades, que també hi va ser. Però comencem amb el que està passant ara mateix, perquè a les 4 de la tarda estava previst aquest Consell de Política Fiscal i Financera, en què hi assisteix Oriol Junqueras, ministre Montoro, la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santa Maria, i en què s'havien de suavitzar els objectius de dèficit. Com a mínim, aquesta era la previsió o les campanes que sonaven. Sí, sembla que el PP i el PSOE havien arribat a un acord pel qual ara les autonomies es podien endeutar una dècima més que fins ara. El límit estava fixat en 0,5%, ara podria ser 0,6%. La pretensió de la Generalitat, i en aquest cas de la vicepresidenta econòmica Oriol Junqueras, estava per sobre de l'1%, per tant, ens quedem lluny. Alguns ja han fet alguna estimació, creuen que aquesta senzilla dècima voldria dir que la Generalitat disposaria, no està mal, de 800 milions d'euros més, i seria, sí, una manera d'anar a la reunió dient: he pres nota, sé que governo, per part del PP, sé que governo en minoria, que les coses s'han de pactar, comença una època de diàleg, però de seguida hem vist que és un diàleg molt, molt rebaixat. No sé si en aquesta reunió, com a beguda, mentre es van xerrant, tindran algun tipus de beguda ensucrada per allò d'aquest impost, no, que ara podria anunciar també en aquesta reunió Cristóbal Montoro. Sí, normalment hi posen aigua en aquest tipus de reunions, no? Però sí, en efecte, la història es repeteix. La Generalitat, a través també del vicepresident Junqueras, va anunciar la seva disponibilitat a fer alguna cosa que es fa a altres països del món, que és posar un impost a les begudes ensucrades. Quina va ser la resposta immediata del govern central? Dir: no, no, aquest impost ja el posaré jo. Probablement per després deixar-lo neutre, és a dir, perquè realment no funcioni com un impost, no? Amb la qual cosa incapacita la Generalitat per recaptar, en aquest cas, creien que al voltant d'uns 40 milions d'euros. Però això no és la primera vegada que passa. Ja ha passat altres vegades. Sobretot quan la Generalitat, com ja feien altres autonomies, va intentar posar un dipòs, un impost als dipòsits bancaris. Sí. I el govern central va dir: no, vostè no ho pot fer, ja ho faré jo. I no l'aplico, però jo en tinc la titularitat jurídica de l'impost. Aleshores, la Generalitat hauria pogut recaptar uns 600 milions d'euros. Ja. Amb la qual cosa, i per acabar amb això, perquè em sembla molt, molt important, no? Sí, sí. Ara que s'està parlant de diàleg, dius: bueno, un moment, de quin diàleg estem parlant si jo m'estic intentant fer corresponsable de les meves obligacions d'ingressar, perquè sóc una administració que tinc molta despesa, tinc la sanitat i tinc l'educació, per exemple, i tu no em deixes. És a dir, si tu em marques l'objectiu de dèficit i ara graciosament me la puges una dècima, si jo vull posar un impost als dipòsits bancaris i tu no em deixes, si em vull posar un a les begudes ensucrades i tampoc, vol dir que jo sóc com un nen que el seu pare li diu: aquí tens els diners per aquest cap de setmana, i a més li diu: i no te'ls gastis en allò o no te'ls gastis en allò altre. Això des d'un punt de vista estrictament econòmic, però la lectura de tot això és que si no pots fer això, ni tampoc, doncs, què sé jo, un decret de pobresa energètica, aleshores tu no tens autèntica autonomia. El que tens és una descentralització absolutament tutelada i vigilada. Aquesta història de les begudes ensucrades ahir va produir, per cert, un moment bastant hilarant en el parlamentarisme català. I és que va sortir ahir, en el debat de l'admissió a tràmit dels pressupostos, va sortir el diputat del PP, Santi Rodríguez, i s'ho va carregar amb aquella alegria tremenda, dient: on van a posar un impost a les begudes ensucrades? I va passar això. Em ve a mi a parlar de l'IVA dels xutxes a l'endemà que vostès proposen posar l'impost a la Coca-Cola en aquest Parlament? Vostès ens venen a retreure això, per l'amor de Déu, però no ho compartim. Ni els xutxes, ni a la Coca-Cola.
informar a la cambra, per si algú que no ho sabia encara, que Montoro ja ha anunciat que aprovarà un impost a les begudes ensucrades. Per tant, potser el senyor Rodríguez hauria d'autoesmenar-se la seva burla, la seva mofa i les paraules que acaba de pronunciar en aquest faristol i informar-se en qualsevol cas abans de sortir. És un clatallot bastant solemne, sí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, sí. Bé, doncs, quan anem a comprar aquestes begudes ensucrades, de moment l'impost es queda aquí. Però, clar, en funció de qui l'apliqui, doncs se li haurà de retornar aquests diners a Madrid. Aquí està l'interrogant, no? Bueno, o potser ni l'apliquen, saps què vull dir? El deixen en zero i, per tant, no hi ha impost, no? Ja, i potser tota aquesta polèmica ha estat una mica també per escalfar l'ambient a les portes del Consell de Política Fiscal i Financera, potser de la pitjor manera possible, en aquest sentit d'intentar estendre la mà, no? Sí, absolutament. És a dir, per més esforços que faci de moment el Partit Popular i més somriures que faci l'actual recent i flamant delegat del govern, Enric Millo, no semblaria que estiguéssim entrant en una etapa gaire diferent del que hem vist fins ara. O fins i tot tu tens la sensació en algun moment que s'estan fent passos enrere? Bé, jo crec que històricament sí, clar, ja fa molt temps que estem fent passos enrere, sí. No, no, ara no t'ho deia en el sentit que estem en un moment de procés cap a la independència, aquesta és la realitat, això és un compte enrere, hi ha uns mesos, hi ha un full de ruta, i en canvi, per altra banda, tens la sensació, i ara m'has fet pensar en el tema que explicaves abans de la pobresa energètica, que amb aquelles coses més elementals, amb allò que potser no mereixeria ni molta discussió, en el sentit que és prioritari que una família no vegi com se li apaga el llum i no vegi com es queda sense calefacció en un moment donat, amb això tampoc no es tenen les competències per poder-ho, diguem que, erradicar d'una vegada per totes, no? Sí, sí, semblaria que és bastant de sentit comú, però si fas una mirada cap enrere, hi ha moltes coses que són de sentit comú, que tampoc no s'estan produint, penso en totes les inversions d'infraestructures, no? Per això, i a més, és que al final... Els trens, rodalies, sí, sí. És que al final acabarà passant una cosa. La falta de diàleg i de cooperació lleial entre administracions és tan gran des de fa tant de temps, la falta d'inversions és tan gran a Catalunya, que al final pot acabar passant que et venguin com a diàleg i predisposició a diàleg el que no deixa de ser una obligació de l'Estat, que és, per exemple, invertir en rodalies, poso per cas, no? O fer el corredor mediterrani. I, per tant, tot això pot tenir un efecte, allò que a vegades diem, de la nova manera de fer política. És un anunci perquè en quedi l'etiqueta darrere del qual en realitat no hi hagi cap política efectiva. Bé, en qualsevol cas, de les novetats que hi hagi en aquest Consell de Política Fiscal i Financera, n'informarem aquí a divendres i hem de també destacar aquesta notícia tan tràgica d'aquesta setmana amb aquest accident d'avió que ha costat la vida a 71 persones. Ha estat aquesta passada matinada. Eren aquests que veureu ara, aquestes imatges, són les restes de l'avió, que per un problema de combustible que cada vegada sembla més evident que el que va passar va ser que l'avió es va quedar sense combustible i va haver una conversa prèvia del pilot amb la torre de control que fins i tot hi ha alguns testimonis que van poder escoltar. Hi havia aquesta evidència, s'estaven quedant sense combustible, però no va ser a temps d'arribar a l'aeroport. I això són les imatges d'homenatge que s'han fet perquè hi viatjaven l'equip del Chapecoense. Han estat dos homenatges paral·lels, d'una banda a l'estadi de l'Atlètic Nacional de Medellín, a Colòmbia, allà on es dirigia l'avió. També al Brasil, al mateix estadi del Chapecoense, s'han fet nombrosos actes d'homenatge. Ha estat un moment molt trist perquè, a més, aquests actes han coincidit, Antoni, amb el moment en què s'havia de celebrar aquest partit de futbol, la final de la Copa Sud-americana. Sí, qualsevol accident és una tragèdia i ens fa profundament tristos, però encara ho és més, fixa't, per exemple, quan saps que en un accident ha perdut la vida tota una família, no? Arribes a pensar, caram, com s'ha rabejat en una comunitat la desgràcia, no? Bé, un equip de futbol és una família, també, i quan veus que perden la vida gairebé tots els jugadors d'un equip, que, a més, anava a disputar una final... A més a més, s'han fet les imatges prèvies aquestes de gravació d'il·lusió, no? Bueno, esclar, és que estem parlant, no estem parlant d'un Barça o d'un Madrid, estem parlant d'un equip modestíssim, que va estar a punt de desaparèixer per problemes econòmics no fa gaire, que va pujar a primera divisió fa un parell d'anys, i que d'una manera una mica sorprenent va arribar a ficar-se a l'equivalent del que aquí seria l'Europa Lliga, és a dir, la segona competició continental.
Bueno, van eliminar bons equips argentins, van arribar a la final. Era tanta la il·lusió que els hi feia aquesta final que l'entrenador, que va morir en l'accident, va dir: si avui em morís, moriria feliç. Bé, arriben a la final, fan el viatge i tenen aquest accident terrible, no? Esclar, tot això són cops molt forts, a més, en una especialitat tan popular com el futbol, on hi ha tanta passió i tant de focus posats. Mm-hmm. No? I aquest accident t'ha fet recordar altres tragèdies aèries en què s'ha vist implicat algun equip de futbol, no? Perquè n'hi han hagut unes quantes. Sí, per desgràcia n'hi ha hagut algunes, d'aquestes n'hi ha que han quedat, diguéssim, per la història del futbol. N'hi ha una de molt significativa i que ens hauria pogut tocar de prop, encara que potser en aquell moment no ho haguéssim sabut. 1949, parlo, per tant, ja de fa una bona colla d'anys, un accident d'aquest equip del Torino, italià, havia anat a Lisboa a jugar un partit amistós, tornava a casa i l'avió es va estavellar a la base del monument, de la capella que hi ha en un turó sobre Turí, que es diu Superga. Per això es coneix com l'accident de Superga. Algú pensarà que Superga només és una marca de bambes. Doncs no, que pren el nom d'un turó que hi ha al voltant de la ciutat de Turí. L'avió es va estavellar en allà. Per què dic que ens hauria pogut tocar de prop? Bé, el 1949, el Torino tenia un jugador que el tenien com a prova, a veure si el fitxaven o no, que era hongarès, que havia arribat d'Hongria escapant-se del règim comunista, que es deia Ladislao Kubala, i que encara faltava un parell d'anys perquè acabés jugant al Barça. Ell havia d'anar en aquest avió, però com que els seus papers encara no estaven clars, el president del Torino va dir: no, tu no vas en aquest desplaçament. Ell es va enfadar moltíssim, però no hi va anar. Quan varen fer el 1999, aquest any 100, el programa que varen dedicar als 100 anys del Barça, n'hi varen dedicar un de sencer a Kubala, naturalment, i ens va explicar el record d'una tragèdia que ell tenia molt present perquè l'hauria pogut afectar definitivament. És cert que cada vegada que va a Turí deixa un ram de flors allà a Superga? Sí, la verdad es que pensar la fortuna, la suerte que tenía que mi presidente, a que pertenecí, no me autorizó. En este momento estaba muy enfadado con él, porque tenía una ilusión ir con el Torino, pero no autorizó. Y ha ocurrido este accidente, y cuando tengo posibilidades y voy a Torino, pues naturalmente estos compañeros intentaré visitar y llevar flores al cementerio. Fins i tot ara, això de volar li fa una miqueta d'angúnia arrel d'aquell accident, o no? Hombre, yo no sé cómo expresarme, pero verdaderamente es muy doloroso solo pensar lo que ha ocurrido y la fortuna y la suerte que tenía yo. 10 anys després, aproximadament, hi va haver-hi un altre accident, potser també el més cèlebre, en aquell accident del Manchester United, que venia, això és 1958, venia de Belgrat. Estava intentant enlairar-se de l'aeroport de Munic, on havia fet una escala, perquè no tenia autonomia per anar directe de Belgrat a Manchester. Havia fet una escala a Munic, provava d'enlairar-se. El motor no anava gaire bé, ho va provar 2 vegades. Es veu que van estar considerant de quedar-se a dormir a Munic, però el capità va dir no. El comandant va dir no, ho intento una tercera vegada. No se'n van sortir, estaven avant, i l'avió es va acabar estavellant gairebé sense haver sortit del mateix aeroport. Allà van morir jugadors d'un equip molt prometedor i alguns dels supervivents, 10 anys més tard, van guanyar la primera Copa d'Europa del Manchester United, que realment és un equip crucificat per aquesta tragèdia. No, però escoltant a Kubala ara, no? Clar, dius, penses, això et condiciona la teva vida. Vull dir, saps que aquell dia tu havies de volar, havies d'anar amb ells, i de cop el president en un moment donat et diu: no, mira, tu millor que no veus aquelles coses que no t'hi vulguis trobar, perquè et deus pensar perquè jo sí, perquè jo no, perquè aquell, què és el que va passar, què vol dir això, té algun significat? Bé, sens dubte ha de ser d'aquestes coses que t'interpel·la, no? El Barça ha fet innombrables viatges en avió i n'ha passat de tots colors, afortunadament, cap tan greu com aquesta. No, continua sent l'avió el mitjà, diguem que, de transport més segur. Però si em permets per treure una miqueta de ferro d'això, bueno, sí, no, a més, penso una cosa, estem parlant d'avions que no tenien ni les condicions tècniques ni de seguretat que tenen els avions actuals. En alguns casos ni tan sols podien volar per sobre els núvols, és a dir, estem parlant d'una altra època en l'aviació, no? Però el Barça, el 1959, és a dir, un any després d'aquest accident del Manchester United, tornava de Sofia, de Bulgària, de jugar un partit.
bueno, va començar a bellugar-se com a conseqüència, era l'època de Lenio Herrera com a entrenador. Sí. No? Va haver-hi una tempesta formidable, el comandant no es va atrevir a continuar a passar als Alps, total, que es va desviar, va demanar permís, va aconseguir contactar amb la torre de control de l'aeroport de Palma, a Mallorca, sí. I se'n va anar a aterrar a Mallorca. Bueno, els 3 quarts d'hora que hi va haver entre això i l'aterratge van ser terribles. L'avió es va bellugar moltíssim. Lenio Herrera, que era un entrenador molt savi, molt psicòleg, l'HH, era l'home que deia, li expulsaven un jugador i deia, és igual, amb 10 es juga millor que amb 11. O un dia que estaven perdent 2-0, va entrar un Barça-Madrid al Bernabéu, estaven perdent 2-0, va entrar al vestidor i va dir, nois, perfecte, continueu jugant així que guanyarem. Van guanyar 2-4. Bé, tenia aquesta cosa, no? Doncs, quan va veure que tothom estava amoïnadíssim, es va aixecar i va dir, nois, demà, entrenament a les 11. Va treure ferro les untes ràpidament. Sí, jo no sé quanta gent es va calmar, però diu molt d'aquest tipus. Sí. En fi, jo n'he vistes algunes, d'aquestes. Perquè, clar, tu també has viatjat uns quants anys amb els equips. He fet 14 anys de desplaçaments amb el Barça. A més, en aquella època, els periodistes i els jugadors junts. Viatjaven al mateix avió i gairebé en els seients, un al costat de l'altre, he vist jugadors blancs com el paper, jugadors que només volien seure en els seients de darrere, el Miguel i només volia anar darrere. Eusebio, l'actual entrenador de la Real Societat, sempre blanc com el paper. I per què volia anar darrere? Perquè darrere sembla que es mou més, no? Bueno, no ho sé, suposo que havia pensat que en cas d'una topada frontal, els de darrere quedaven més amunt. Sí, coses d'aquestes, no? I me'n recordo, una vegada, tornàvem de Praga, Copa d'Europa, 1985, i s'incendia un dels motors de l'avió, en tenia dos, i s'incendia un dels motors. I tu anaves dins? Sí, estàvem dins. I vas veure les flames? Sí, veiem les flames, sí. I aleshores el que passa és que l'extintor de vol, d'exterior, el van accionar des de la cabina, va funcionar perfectament, però l'avió, el motor va quedar inutilitzat. Per tant, vau tornar amb l'altre motor? Continuava amb un sol motor. Ens acabaven de servir el sopar. O sigui, la primera cosa va ser, ens van servir el sopar amb les safatetes, i quan portàvem 2 minuts sopant, diuen, posin el sopar sota el seient i cordin-se el cinturó. I passa una hostessa corrent pel centre del passadís plorant. Antoni. I aleshores, què és el que ha passat aquí? I llavors, al cap de reda d'uns segons, sentim la veu del comandant que diu, com hem vist, s'ha incendiat un dels motors, hem apagat l'incendi, però amb un sol motor no podem ni passar els Alps ni els Pirineus. Per tant, he demanat un aterratge d'emergència a l'aeroport de Ginebra. Es va fer un silenci sepulcral. Per sort, el vol va ser molt plàcid, no passava, no es va llogar. No es va notar un... No hi havia tempesta, no hi havia res, el vol va ser plàcid, però sabíem que anàvem amb un sol motor. Un silenci enorme, no vaig sentir ni un crit, ni una broma, res. Vam aterrar a l'aeroport de Ginebra i vèiem per les finestres a la capçalera de pista ambulàncies, bombers, però no va passar res, vam aterrar perfectament, vam baixar per les escales normalment, i com que no ens va poder venir a buscar ningú aquella nit, de tota l'expedició del Barça vam dormir als bancs de l'aeroport de Ginebra, inclòs el president Núñez, que en aquell desplaçament havia anat. Aquestes són aquelles coses que quan et tornes a trobar algú que també anava en aquell avió, recordes, perquè ho coneixen per sempre, no? El fet d'haver estat en un moment de tan neguit. Absolutament. I una vegada, uns anys més tard, tornaven de Sevilla d'un partit de Lliga i a l'aterrar al Prat es va moure d'una manera que ens vam espantar. Bé, va aterrar, vam entrar a la jardinera, quin ensurt. Saps quan ja ha passat tot? Que llavors fins i tot et veus en cor de fer el valent, no? I la gent feia bromes i tal, i no sé què. Tu, sí, quina cara que posaves, que no sé què. I em diu el Charlie Reixac, diu, ja em sabria greu palmar ara. Diu, perquè mira, quan ets jove, però ara que hem fet 4 duros. I el Corif li deia, este tio està loco. Mare meva. I de fet, és el que estàvem comentant, que els equips professionals és una condició sine qua non als jugadors que han de viatjar, els hi agradi o no els hi agradi. Hi havia jugadors que per contracte deien que ells no pujarien un avió i anaven amb tren o amb cotxe. Però clar, això amb unes distàncies, diguem que han de ser més o menys assequibles, perquè si has d'anar gaire lluny, ja em diràs. I després, estadísticament, l'avió és molt segur. No sé si el més segur, però probablement dels més segurs, no? De tota manera, tenim imatges que a vegades, quan vas amb vaixell, també, déu-n'hi-do, el tràngol que pots passar, a jutjar per les imatges que hem vist dels jugadors del Sevilla, aquí estan tornant, havien d'anar fins a Formentera, ho esteu veient, i surten amb cara, no sé si va ser un viatge allò mogudet també per l'estat de la mar,
però si un no està massa avassat, això d'anar amb vaixell també és d'aquelles coses que t'has de prendre una biodramina abans. Et deixa fora de combat, jo seria d'aquests. Aquí els tenim. Escolta, per cert, ja que parlem de partits, i aquest empat com el valores, aquest empat del Barça amb l'Hèrcules? Es fa difícil de valorar perquè és un empat amb els suplents i fins i tot amb nanos que debutaven. Per cert, magnífic gol, és la millor notícia del partit d'ahir, el gol de l'Anyà, un golaç de fora l'àrea. Però, esclar, empatar amb l'Hèrcules, diguéssim, no resol l'eliminatòria i no és el resultat que un seguidor del Barça esperaria, no? Ja, i de cara al Clàssic, què? Aquest partit no diu gran cosa de cara al Clàssic, excepte que els suplents no acaben de fer un pas endavant. Jo, Helena, m'estic, com que mantenia la teva pregunta, aquests dies he anat mirant de reull la bola de vidre que tinc a la taula. Sí. I la bola de vidre em dona imatges molt indefinides. Hi ha dies... Aviam. Per acabar amb la metàfora, jo sóc dels optimistes, una mica per naturalesa, perquè posats a ser alguna cosa, ser pessimista no serveix de res. Però és veritat que diumenge el Barça va empatar a Sant Sebastià, però tenim la sensació que va perdre, va empatar a Sant Sebastià, havent perdut gairebé el seu ADN, sense mig del camp. És a dir, cada mal partit del Barça d'aquesta temporada sembla un graó més avall en la qualitat del joc. Jo no sé si això és el punt d'inflexió, si a partir d'ara només perquè ve el Madrid es reverteix la tendència. Sí que hi ha un punt d'inflexió, sí que hi ha un punt d'inflexió en aquest partit, que és que tornarà Iniesta. Sí. I Iniesta omple molt al mig del camp, jo crec que els tres de davant estan més tranquils, amb un Barça-Madrid. D'altra banda, el Madrid tampoc és que estigui jugant a gran cosa, però està en un estat de gràcia, goleja. Ahir també van golejar en partit de Copa, també un debutant, el fill de l'entrenador Enzo Zidane va marcar un gol. Vull dir que sembla que totes li ponin. A favor del Barça en aquest partit, normalment el que va més bé, el que sembla que vagi una miqueta sobrat, a vegades acaba llepant, perquè l'altre se sent més obligat. I d'altra banda, en un vestidor on hi ha Piqué, on hi ha Iniesta, on hi ha Busquets... Home, saben perfectament que contra el Madrid no s'hi va la bada. Escolta, que per cert, no sé si hi havia Gerard Piqué ahir a la gala de la Sida, que hi havia dubte si hi aniria o no hi aniria. Jo crec que no. Jo no el vaig veure, però diria que no hi va. Carles Puyol sí que hi era. I Jan Laporta també. Jan Laporta també. Després ens ho expliques. Una altra de les notícies que han marcat aquesta setmana, divendres moria Fidel Castro, i durant tots aquests dies hem pogut veure aquesta corrua de gent retent-li l'últim adéu. Per cert, que dues persones tan diferents com el rei Joan Carles i la diputada de la CUP, Ana Gabriel, també han coincidit en els actes públics. Ha estat alabant els funerals d'Estat, juntament amb una vintena de mandataris internacionals, i van coincidir. Aquí de seguida tindrem oportunitat de veure el rei Joan Carles. A l'Ana Gabriel no se la va veure en aquest acte, però sí que se la va poder trobar passejant pels carrers de l'Havana. Aquí tenim Anna Gabriel. Antoni, com del rei també tenim les imatges, que m'ha semblat veure-la abans, a veure, veiem-lo. Sí, en el grup de personalitats estrangeres que estan assegudes. Sí, l'hem vist abans, sí. Sí. Aquí. Bueno, una mica més endavant, hi ha un moment que aplaudeixen i aleshores veuràs el rei. Bé, ja es veu que és un pla general. Sí. Tampoc és que fos un... Aquí el tens, acaba de sortir ara. Ah, sí, es veu allà, sí. Bé, home, aquesta és una d'aquelles figures que explica tot un segle. Fidel Castro és un mite, Fidel Castro és una llegenda. I, per tant, algú que diu d'ell mateix que la història l'absoldrà, algú que espera el judici de la història, clar, ja estem davant d'un personatge fora del corrent, no? En Fidel Castro, i ho estàs veient molt aquests dies, ja des de la defensa aferrissada de la seva biografia i aquells que l'ataquen sense restriccions perquè era un dictador. Sobre això, per cert, es demostra una vegada més que moltes de les nostres opinions tendeixen a justificar la nostra biografia. Vull dir, si tu has sigut o has simpatitzat amb el comunisme o has sigut marxista, o tenies 20 anys quan Fidel Castro va entrar a l'Havana, doncs és possible, i a més eres antifeixista i antifranquista, doncs segurament aquelles simpaties ara impedeixen que facis un judici potser més serè i... Des de l'altre cantó, tot el contrari. Jo crec que es pot dir que en Fidel Castro conviuen dues veritats. La del revolucionari, que d'una manera absolutament improbable, el comandament d'un grup que en principi no tenia res a fer contra un exèrcit,
aconsegueix fer un cop d'estat i fa fora un dictador. És a dir, un guerriller revolucionari, barbut, que fuma puros, que té com a company un altre mite com el Che Guevara. Aquesta és una realitat. Una realitat que, a més, va acompanyada d'uns uns progressos indiscutibles en el terreny de l'educació i de la sanitat. No? Per això és veritat, i al costat també hi ha la veritat del progrés i de la repressió. Cuba era una dictadura. Algú va dir, crec que Fidel Castro va dir una vegada en un discurs, aquesta nit dormiran al ras 500 milions de nens a tot el món. Cap d'aquests nens és cubà. Algú li podria haver dit, aquesta nit dormiran al món no sé quants milions de presoners polítics, molts d'aquests són cubans. És a dir, em sembla que és bastant clar que les dues coses van en paral·lel i que una no es pot deixar d'anar a l'altra. Perquè, clar, si justifiquem Castro només pel progrés econòmic i social del seu país, llunyanament algú també ho podria dir de Franco. Quan entenem que la llibertat és un element fonamental per entendre el funcionament d'un sistema polític. No? Algú pot dir, bueno, sí, però és que era una resposta al bloqueig que es feia des d'Estats Units, etc. D'acord, però la realitat és que els anys han anat passant i Cuba ha mantingut un tancament polític que en aquests moments, per exemple, doncs, té a veure també amb les limitacions que hi ha en l'ús d'internet o aquestes coses. És a dir, jo crec que conviuen les dues realitats, no? La d'un país que va progressar extraordinàriament. Jo vaig estar a Haití quan el terratrèmol, no està gaire lluny de Cuba, allò era un autèntic desastre. I els agradaria als haitians tenir el que tenien Cuba. De fet, jo vaig veure en un hospital metges espanyols, veneçolans i cubans, per raó d'idioma els van ajuntar tots al mateix hospital, operant gent. No? És a dir, això Cuba ho té al seu costat, que té també doncs, molts problemes per tenir una dieta mínimament saludable. Recordo algun cubà que em deia que tot el dia mengem frijoles i carne puerco, cada dia. No? Bueno, per no parlar-te de les limitacions de caràcter polític, és a dir, el fet que fos una dictadura, o per no parlar-te de les jineteres. No? Són realitats que conviuen, que expliquen també el que ha significat el pas de Castro pel poder. Ara, la meva experiència de ciutadà del món occidental amb alguns anys ja a les espatlles és que molt abans que el procés dividís la gent el dia de Nadal, que deia Fernández Díaz, hi havia un tema que dividia absolutament les famílies, que era Fidel Castro. Ja. O sigui, era una cosa sense matisos. O a mort amb ell o a mort contra ell. Es van fer els actes d'homenatge, sobretot aquest acte que estàvem veient ara, els funerals d'estat, que van durar unes quantes hores i van acabar amb aquesta proclama per part del seu germà. Precisamente aquí, donde conmemoramos nuestras victorias, te decimos, junto a nuestro abnegado, combativo y heroico pueblo, hasta la victoria, siempre. Bé, doncs han estat, com dèiem, uns actes fúnebres que han durat durant tota aquesta setmana i molta gent que s'ha quedat amb ganes d'haver conegut la Cuba de Fidel Castro, per bé que serà una Cuba que jo crec que encara... Home, durarà, diguem que el llegat de Fidel Castro a Cuba durarà uns quants anys. Doncs diguéssim que han tingut anys, els que sí. Sí, però bé, que no tothom té ni el temps ni les possibilitats moltes vegades, que és aquelles coses que dius, Fidel Castro ha estat marca d'un país. Bé, dèiem abans en començar, Dia Internacional de la Lluita contra la Sida, vas estar a la gala People in Red. Sí. I què destacaries, Antoni? Explica'ns. Bueno, jo crec que aquesta gala i en general a Catalunya la lluita contra la Sida i els avenços que s'hi han fet tenen molt a veure, primer, amb una cosa que no és freqüent, que és una associació público-privada, és a dir, del Departament de Sanitat, però de la Fundació Bancària La Caixa, que ha ajudat molt a les investigacions de l'equip que ha dirigit durant tant de temps i en tant d'encert el doctor Bonaventura Clotet. Això per un cantó. I després, per un altre, el caràcter pioner de Clotet. Jo recordo la nit del 85, quan mor Rock Hudson. Sí. Ell era un metge que començava en això de la sida, vull dir. Jo feia un programa a la nit a Catalunya Ràdio, el vaig convidar, sempre ho recordem, de dir, realment, quin món era aquell, que tendres eren totes aquelles investigacions. En Bonaventura Clotet, a més d'un científic extraordinari, té una altra característica humana sensacional, que és un grandíssim relacions públiques, una persona amb la que tu passes molt bé al seu costat, que empatitza molt bé. I la prova era
la quantitat de gent que es va trobar en aquesta festa, gent de moltes i diverses procedències, i diguéssim, el bé que s'està al voltant d'una iniciativa d'aquestes característiques, que a més aquest any va tenir el toc, que tots els convidats havíem de portar alguna cosa... I tu què portaves, Antoni? Jo portava una corbata vermellosa. Ja. Però jo vaig... Vermellosa vol dir que no era del tot... No era el tot vermella, però era vermellosa. Però anava cap aquí. Sí, tenia ratlles, i unes de les ratlles eren vermelles. Vermelles. Però, per exemple, mitges vermelles, ungles vermelles, una deien algunes, una flor vermella, la Judit Mascó... Va haver-hi un que va aparèixer amb una barretina vermella, el Tacho Benet. Molt bé, sí, diu, clar. Barretina, clar. Vermella. Molt bé, doncs sí, ara parlarem d'aquest poder de convocatòria del doctor Clotet. Gràcies, Antoni, que, per cert, no ens veiem la setmana que ve dijous, que és el dia de la Immaculada, sinó dimecres, d'acord? Vinc el dia abans. Molt bé, perfecte, gràcies. Gràcies a tu. Fins la setmana que ve. I, efectivament, l'Anna Boades també hi va ser a la gala People in Red. Avui el que farem serà un petit repàs de totes les cares conegudes de les estrelles que van passar per aquesta primera edició del People in Red. Ara tenim unes imatges preparades d'algunes d'aquestes estrelles que s'hi van poder veure en la catifa vermella. Aquí tenim Miguel Bosé, Carles Puyol, Judit Mascó, Eugenia Martínez de Irujo, aquestes són algunes de les estrelles, també el president Puigdemont, Gemma Mengual. Després us expliquem tots els detalls del que va passar en aquest fotocall, però ja us avanço, Marta, que el Miguel Bosé va arribar amb 2 hores de retard. Això t'ho has apuntat, home, eh? Home, i clar, com ho apuntat, estàvem allà al carrer, doncs també van patir els periodistes. Però bé, tu, el dilluns, vas presentar la gala de les estrelles del futbol català, oi? Home, la veritat que sí, que organitzada per la Federació Catalana, Piqué va ser el jugador català premiat de la temporada 2015-2016 i va venir acompanyat de tota la família i de Shakira. Sí, i tenim una prova gràfica de que tu, precisament, resulta que la Marta es va fer molt amigueta de la Shakira. No, ensenyem la prova, perdona. Mira, aquí esteu mira molt ben agafadetes, molt somrient. Sí. Què us dèieu? Però, què comentàveu? Bé, poca cosa, tampoc. Vull dir, més que comentar... Bueno, us haig d'explicar coses, però ara tampoc les explicarem. El que passa que, així, amiga, em sembla excessiu, eh? Però, escolta'm, ara us expliquem què fan aquest parell aquí darrere, sí, perquè sí, ja sí, estan fent les seves coses però... perquè els aneu veient, eh? Però, avui tenim 2 convidats de luxe, a banda dels 2 que ja veieu, que és el Marc Martínez, que està actualment al Teatre Raval de Barcelona amb el muntatge Humor i Hòsties, i la gran Coco Comín, que està a punt d'estrenar Mustache. Els estem veient ja preparats aquí a la nostra sala VIP, que està fent la Coco Comín un musical que farà ballar a ritme de claqué. Veus que bé? Doncs a banda d'aquests 2 grans convidats, aquí darrere tenim 2 grans convidats, el Jofre Llombart i també el Carles Cortina, que està molt entretingut, molt que ja està saludant, ja està donant la mà. Què estàs fent, Carles? Què li estàs posant al Jofre? Jo estava imposant la banda de la manera protocolària com es fa, que és d'espatlla dreta a cintura esquerra. La banda només es posa per sobre la jaqueta en el moment de la imposició, però es porta sempre entre la jaqueta i l'armilla en presència del rei. Molt bé, molt bé. En presència del rei, no diu, després veurem més detalls sobre per què el Carles ens està explicant com s'ha de posar la banda, degut precisament a la visita que els reis han fet a Portugal. Oi, Marta? Tenim moltes coses en aquesta taula del cor que hem de parlar, eh? Sí, doncs, Helena, després sisplau, us donem sisplau, més sisplau, detalls. Una petició, sisplau, que Jofre Llombart no es tregui aquesta banda i després no. També... Sisplau. Està aquest moment, aquesta imatge no pot quedar només circunscrita aquest moment a les 17:16. Això s'ha d'allargar en el temps, i ho farem. Mira. Gràcies, Jofre. Mira, que rei. Això serà de seguida. Abans el que farem és traslladar-nos a l'exterior amb l'Espartac i el Màrius Serra. Castellterçol, bona tarda. Màrius Serra, bona tarda. Bona tarda. Tenim paraules a Castellterçol, només faltaria moltes i preparades, i fins i tot algun moviment. Certament. No es descarta. Certament. Però abans hem de parlar de l'Institut d'Estudis Catalans, Màrius Serra. Sí, des de que has entrat tu a l'Institut d'Estudis Catalans no pareu de fer reformes. Mare meva, primer de tot és molt adequat parlar-ne aquí perquè Prat de la Riba va ser l'impulsor del que va després ser l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, aquestes reformes impliquen ara bàsicament que ha sortit la gramàtica de la llengua catalana, que és la segona gramàtica normativa, la primera de 1918. 1918, que potser ja tocava. Sí, jo crec que una reforma feia falta, sí. La façana començava a trontollar, Sí, senyor, i bé, és una qüestió d'adequació als registres de la llengua, i per posar-te un parell d'exemples d'aquests canvis que de vegades la gent doncs, li pot amoïnar,
un parell de combinacions, per exemple, de pronoms febles, els donaré. Els donaré. A tu ja et costa dir-ho així. Sí. Això era com normativament havíem de dir que els donaré a un nombre de persones, no? Ara ja s'admet també dir els hi donaré, sí, que era com d'una manera molt general, ja fèiem anar, no? Una altra que pot sonar una mica més curiosa, diguem, és dir-li-ho. Doncs ara pots dir dir-li L'apòstrof H-I. Gràcies. L'apòstrof tu ja el poses, sí, bé, sí, sí, això ja t'hi veia. Sempre. I per no allargar-me, un altre només, que és força popular, anem i que aleshores potser algú li sona de dir ara ja podrem dir les 7:30. A veure, la gramàtica, que és descriptiva a banda de normativa, descriu que en molts àmbits del català, País Valencià i les Illes, el sistema de campanar, allò dels quarts, sí, un quart, dos quarts, tres quarts, no es feia anar, no s'ha fet anar mai. Per tant, descriu que les 7:30 és adequat al País Valencià i a les Illes. Clar. Però aquí som al Principat i continuen sent 7:45 quan són les 7:30. Una altra cosa és que el món modern requereix de vegades més precisió i quan anem a agafar un tren no l'agafem a 7:45 o a 7:45, l'agafem a les 19:42, per exemple. I això també ho recull la gramàtica. Està bé. Hi ha algun punt en contra aquí? Algú que no estigui d'acord amb l'Institut d'Estudis Catalans amb aquesta reforma? Home, ben adaptat de la Riba, aquí, bé? Eh? Perfecte. Podem continuar. Anem bé. Paraules en ruta, Màrius. Vinga, anem a veure la particularitat, que n'hi ha moltes. On t'apareixeran les paraules? Perquè aquí al Moianès, avui, aquí a terra... Últimament sempre a terra, tu. Sí, perquè són sòlides i necessiten un bon suport. Per exemple, fixa't, la primera sinesta sòlida. Anem a veure. Què diu? Balleton. Això a mi em sona a ball, diguem. Sí? Jo em posaria a ballar un balleton, però no. Home, què? És terra d'esbar, eh? Sí, però a veure, què és el balleton? Col patata, com un trinxat de la Cerdanya, però d'aquí. I també s'hi posa cansalada, botifarra negra, alguns... Depèn. Això t'ha agradat? La botifarra negra t'ha agradat? No, m'ha agradat que una persona de jove em defensi tant sí, el que és la gastronomia. Està boníssim, eh? Clar. Però ho fas tu? No. T'ho fan a casa. Ella ho menja. Però n'has après. Bé, ho menja, ho menja. Bé, el balleton, que porta tots aquests ingredients que deia ella i que s'assembla al trinxat, però diuen que potser la manera d'elaborar-ho varia, també m'ha portat a una paraula que algú m'ha comentat aquí, un cerquil de cansalada. Què és això? Sí, què és un cerquil? És un petit tros de cansalada. Molt petit. Sí, petit i primet. Perdoneu, sí, sí. Cerquil. Cerquil. Això no ho havíem trobat enlloc. Eh? Sí, sí, sí. També s'hi posa el balleton, no? Diguem. Sí, també s'hi posa, sí, sí. Molt bé. Ara ja estem una mica més ben nodrits i, per tant, amb aquest primer plat comencem, però necessitem un beure, potser també. Fem un beure. Va, fem un beure, aquest beure. És un beure d'homes, un costum. A veure, qui ens explica què és un costum? A veure. Bueno, també és una barreja de vi dolç i anís. I sobretot ho bevien els homes, els traginers, però abans de... Això de bon matí, això de bon matí, ja? Bon de matí, ha de carregar bastant, eh? Una barretxa. Ho bevien els homes, és que vaig mirar a veure si trobo homes. Sí, bé, però molt més enllà, més endarrere, diguem-ne, en deien un malparit. El costum en deien malparit, però devia ser més fort. Llavors era conyac i anís. I de bon dematí els traginers, que no tenien pas son ni mandra, doncs es prenien una beguda d'aquestes que era imponent, eh? Donava forces i et feia despertar aviat. Val a dir que els traginers anaven amb carro, amb bestiar, i per tant el que conduïa era la bèstia. Està bé, per sort vols dir. Sí, vull dir que... Ben apuntat, Màrius. Ho dic per... Un mal parit, molt bé. Bé, ja que estem en aquest nivell, jo ara diré una altra paraula que és d'aquí, que també té a veure amb la ingesta, però que també sona una mica dura. Aquesta. Putillots. Perdó? Què són els putillots? A veure, això vol dir que us sona bé, Griselda, putillots? No, jo no. No, aquesta no. No, perdona, ha sigut lleig perquè hi ha amistat, eh? Sí, però no la coneixes. No, jo no, però algú del bar, no? Algú del bar? Algú del bar. Què vol dir algú del bar? És fer el vermut, vull dir, una mica d'olives, escopinyes... Perdona, i vosaltres, quan aneu a fer el vermut, dieu això? No. No. Ah, per tant, qui ho diu, això? Però que era antic, vols dir? Sí, era antic i sobretot hi havia anxoves, també. Anxoves i olives farcides i això... Anys, I això s'ha perdut? Servir. El putillot s'ha perdut? Jo diria que sí, llàstima, que no, ja no es diu. No per antic vingui no vostè, antic, eh? És perquè noto que hi ha algun matí. Sí, se'n deien putillots, però s'ha perdut. La gent una jove... llàstima, això. Sí, és que avui dia s'han perdut, i ho sap prou bé, Màrius, moltes paraules, clar, moltes... Per això les recuperem. Per això fem aquest espai. Els putillots era això, sí, era acompanyar el vermut doncs, amb unes anxoves i unes olives barrejades. Clar. El que ens fa...
d'estar feliços, oi? Seria que aquí dieu que s'ha de recuperar. Això. Exacte. Molt bé. Mira aquella contenta que està, que diu que sí. Anem a fer un putilloc, clar. Exacte. Et compromets a fer-ho, Castellterçol? Sí. Perfecte, doncs paraula recuperada. Fantàstic. Molt bé. Més. Ara tornarem a una cosa antiga, però aquesta ja és una dita. De fet, les dues següents que venen són dues dites sí. antigues, una de les quals també està mig perduda. Aquesta. 8 dies a mascle a mi. Torni, si algú Màrius, torni. Diu, t'enviaré 8 dies a mascle a mi. Però per què em mires amb aquesta ràbia? Perquè et miraré a tu. Que és una cosa com dolenta. Perquè et veig llepafils avui. Avui, només. Qui la sap? Aquest senyor? Sí, bueno, mascle a mi era quan un nano no volia menjar, que es feia una mica al rebec, li deien 8 dies a mascle a mi i tornaràs amb gana. Oh. Allà, I mascle a mi, on era mascle a mi? És una casa de pagès que encara les parets s'aguanten. Ah, hi ha la teulada, però encara sí. hi ha les parets. I és una casa que es veu que hi havia bastanta gana, bastanta misèria. I no es menjava bé. I quan era nano, sí. que n'hi havia pocs anys enrere que no mengessin, sí. perquè no, evidentment no hi havia l'abundància que hi ha ara. Clar. Però això s'havia de dir tal com ho deia en Màrius, no? Amb cara com d'emprenyat, eh? Sí, sí, que no volia menjar. Diu, escolta, 8 dies a mascle a mi i tornaràs amb gana. Aquesta és la cara ara. Que buscava. Ara anem bé. Molt bé. A la següent que et diré, ja no sé quina cara posar, eh? Perquè aquesta sí que ha arribat als nostres dies. No sé si la grada jove ho entén, perquè ho té una mica lluny, però a veure com... la menys jove segur que sí. Aquesta. Anar a Cal Cuires. Pregunta'ls als més petits. Algú sap què vol dir anar a Cal Cuires per aquí? No, de la primera Millor, línia. Millor, eh? Millor. Res. Ara us ho explicaran. Què vol sí, dir? Sí, vaig aquí altra és vegada. És a darrere Cal Cuires. Darrere. Ens l'han deixat. Anar a Cal Cuires és anar a la casa de Cal Cuires. És anar a Cal Darrere, que precisament hi ha el Camp de la Pau. El Camp de la Pau és una manera de dir que... O sigui, sí, si et deien sí. a Cal Cuires vol dir que... Clar. Que a darrere Cal Cuires, perquè aquesta casa està tocant a l'entrada, està relativament la que és més la vora del cementiri. Sí. Vull dir, per això és a darrere Cal Cuires, simplement. Hi han trobat moltes vegades a molts pobles. Sí, senyor. Això no ho vam arribar a fer, eh? Alguna vegada de recollir tots els noms en què s'anomenen els cementiris? Sí, tot sovint té a veure amb el mas o la propietat més propera. I quan et diuen, amb una certa ironia, ui, ja vas camí de Cal Cuires, ja vol dir que... Imagina't per la família d'aquella casa, oi? Sí, que ha de suposar això. De viure a prop del cementiri. Què veiem aquí davant? Mira, la següent. Això m'ho he sentit a dir. Camalluent! Riuen. Ah. Camalluent? Jo també en dic pixapins. És la gent que ve de la ciutat, cap aquí els diem camalluents, pixapins... Camalluent, que maco, camaco, sí, camaco, clàssic, sí, també. Sí. Però camalluents, per què? Perquè van amb un calçat que no toca, perquè van... No. Segons una expressió, que no sé si ho diré prou bé, però era perquè, precisament tenint la pell fina, la cama fina, anaven amb pantalons curts i acostumat amb la gent d'aquí, pagesa, que anaven en cames de plenes de tocar els del sol i el que vulgui, i els altres una pell blanca com una gallina, brillava la pell, doncs un camalluent. Pell blanca com una gallina. Molt bé. Ja està tot dit, no? De Barcelona. Hasta, que em diguin pixapí, eh? Hasta. Molt bé. Això ho admetreu algun dia? Hasta? Bé, un hasta, en català, és el pal de la bandera. Sí. Fins aquí ho tenim, el diccionari. Sí. Més enllà, no. Però l'hasta típic de l'Andreu Buenafuente, aquest no... És un castellanisme, com molts d'altres, que forma part de la parla, però, clar, no podem admetre totes les paraules que... M'agrada aquest to d'autoritat, no podem admetre. No podem admetre. Admetre és el que buscava de... La paraula és admetre, eh? Molt bé. Següent paraula, aquesta. Una farandola. Una farandola. Clar. Farandola es diu quan es va a buscar bolets i no recull només una classe, sinó que reculls rovellons, moixerrons, fradolics, per tant, que tens molta sort. Com una barreja de bolets. Tens molta sort, però a més ets variat. Clar. I farandola també és un ball d'esbart. Eh? A veure, és a veure. Quan reculls molts bolets diferents i és un ball d'esbart. I també és un tipus de ball d'esbart. Un tipus de ball, clar. I tu saps ballar, aquest? A veure. Guaita! Llavors fa una volta així. Ué, home! És la primera vegada que no demano res i m'ho fan. I t'ho fan. Molt bé. Jo t'he de dir... que aquesta farandola a mi m'ha sonat a faràndula, eh? Sí, que ballen. Però és curiós que té la doble. Evidentment ets de l'esbar, eh? Sí. Digui, senyor. És que farandola és allò que quan un que ha anat a buscar bolets, si li pregunto, què portes? Ah, diu, porto farandola. Volem de dir, tot una mica. La barreja. De tot una mica, eh? No porto un cistell de rovellons o... No, farandola. Està bé. Però és positiu, eh? No tant, és que sigui que dolent, positiu, no? Imagina't. Ja està bé, ja. Fixa't que ara anem a una cosa molt seriosa que ens porta directament al passat. Aquesta.
venir de regàlia. Quan una cosa diu, amb aquest li ve de regàlia. Venir de regàlia? Sí, és una expressió que també s'ha perdut, avui dia ningú la coneix pràcticament, però que venir de regàlia volia dir venir ja d'herència, venir ja dels avis, dels pares, dels avis, dels avantpassats. Això ja li ve de regàlia, ja li ve de tradició, ve de molt enllà. Sí. De tradició, d'herència i de regal, per clar, tant, clar, no s'ho ha guanyat. No s'ho ha guanyat, sí. Ja ho porta, clar. Ja ho porta d'origen, certament. Aquí hi ha un... És que ara s'estan animant, eh? Hi ha sí, hi ha debat, hi ha debat. Em volia fer un matís del que acaba no, de dir el senyor? No, és que l'estàvem fent el comentari amb la Griselda. Ah, què fèieu? Que parlàveu? No ho sabia, no ho tenia massa clar. Poder la Griselda ho tindrà... Avui n'aprendrem. Tindràs més clar tu. No teníeu clar el què? Perdoneu. Ho tinc clar quan ho heu explicat. Clar, no, aquest senyor li ha explicat. Perquè, no perquè ho sapigués abans. Ah, bé, per això és que aprenem els de casa i els d'aquí. Tots junts, tots ho fem junts aquí. Doncs paraula, mira, Màrius. Ens queden dues expressions i dues dites. Sí. Les expressions són una mica negatives. A veure, la primera és aquesta. Ser molt xotro. Lleig. Miro i no hi ha moviments de cara, eh? No. Aquí. Sí, el xotro és el brut, el porc, el desmanegat, el que va de qualsevol manera, que va xotro. Penjat, diuen aquí darrere. Que va brut, que va mal ara, vestit. Ara, això és en masculí, perquè abans m'han dit que en femení ho diuen d'una altra manera. Com ho dieu? Xona. La xona. Una senyora xona vol dir que va... Xono també, allà baix, perfecte. També ho admeten. Bé. I encara una tercera, sí. Diguem xono, xotro i aquesta altra. Xaxo. O xaxa. Xaxo, senyora. Què? És el mateix, sí, el mateix, eh? Una persona bruta, diguem-ne, que no va arreglada, no va endreçada. Parlaves de dites, també, Mari. Sí, ens en queden dues, una de les quals estrictament d'aquí, que jo no havia sentit mai, que és aquesta. Tinc el cap com tres quartans. Senyor. Sí, quan un ha passat el dia molt enfeinat, molt atabalat, molt ple de feina, arriba un moment que té el cap com tres quartans. Té el cap tan... Se li ha fet com el cap gros, no? És una expressió per dir això. Estic fotut, estic cansat, tinc cap que m'han... Un quartà, clar. La gent, diguem molts dels nostres espectadors, diran, tinc el cap com un bombo, sí, com un timbal. I en canvi aquí... Tres quartans, que el quartà era una mesura de líquid, per tant, tres devien ser molt, molt grossos, no? I l'última sí que m'agradarà molt que ens l'expliquin, i te l'explicarà la teva amiga Griselda. La Griselda? Perquè és ella qui me l'ha dit, Què t'ha dit? Aquesta. La mirem primer. És el vol de poble. Les coses que es fan a vol de poble. Què vol dir això? Jo fins fa res tampoc no la sabia, I la vaig conèixer entrevistant a uns constructors d'aquí el poble de tota la vida, que el que m'han explicat era que a vol de poble era fer una cosa, tota una colla ajudant al poble. És a dir, s'ha de fer una paperet. Com la farem? La farem a vol de poble. Llavors venia la gent que en sabia, per exemple, doncs, aquests constructors, no? Paletes, la gent que ho sabia fer, i ho feia a vol de poble. I aquí en aquest poble se n'han fet moltes coses, així, és a dir, seria una mena de com voluntariat, no? Hi posem les mans, hi posem les eines, hi posem... És a vol de poble. Per exemple, entenem que deu ser a vol, i per això ho hem escrit amb T, de dir de fer un vol pel poble i anar plegant la voluntat de la gent, no? Més que no el vol. S'hi va sumant gent, no? Però sí, sí. Aquí, per exemple, una de les últimes coses que han fet a vol de poble ha estat les pedres dalt de tot el campanar, que hi ha unes pedres rodones, s'estava fent malbé, llavors tot això pica pedres d'aquí, i n'hi ha un que el vull recordar perquè no fa res que s'ha mort, en Josep Vila, doncs ell ho feia, va picar moltes d'aquestes pedres, ho van fer a vol de poble. Que bonic. Sense cobrar ni eines, ni esforç, ni res. Un Verkami, dels que diuen ara, exacte, a vol de poble. La Griselda parlava del campanar. Si us fa il·lusió venir a veure el campanar de Castellterçol, teniu una possibilitat de fer-ho precisament aquest dissabte, perquè hi ha una fira, perquè aquest és el motiu pel qual hem vingut aquesta setmana, que és la fira Capgirem l'Avet. El nom se les porta, perquè Capgirem l'Avet, per tota la població tenen avets capgirats. Al revés, que dius, escolta, això espanta una mica. Sí, sí. Marta, com anem? Bé. Tu ets presidenta de Castellterçol Comerç. Exacte. I sou els responsables d'aquesta fira, podríem dir? Sí. Aquest nom, Capgirem l'Avet, per què? Mira, necessitàvem trobar una marca, quelcom que ens fes diferents a totes les fires d'hivern que poden haver-hi arreu de Catalunya. Sí. Amb una fira que ja es fa d'avets important no podem competir. Penses en espinel·les, no? Exacte. Doncs vam pensar que una manera de que podíem parlar de nosaltres i que podíem venir a visitar el poble doncs era girant els avets. Perfecte. Nosaltres hem donat molts motius aquesta setmana per venir a Castellterçol. Quin és el motiu que fa que em convidis aquest dissabte a venir-hi? Doncs mira... Què m'hi trobaré? Mira, sobretot festa.
una festa i el més important és que la festa la fa la gent del poble. Val? Perquè surten les entitats, que fa sortir la seva gent, surten els comerços, però en el fons potser és el secundari en aquest d'això, sí, perquè hi trobarem gegants, balls, música en directe, gastronomia, i la gastronomia doncs, a preus populars, que la gent pot venir a sopar. També hi ha tallers infantils per la canalla. I també són preus que no arribaran a superar els 3 euros. Carai. Vull dir que i la plaça, o sigui, on estem ara, s'omplirà de gent, de llums, de música, de Nadal. És una festa major, en definitiva, és com una festa major, eh? Exacte, no? Però d'hivern. M'ha agradat moltíssim, a més, la idea d'aquest del Capgirem la Bet, perquè, entre altres coses, conec uns bons amics que viuen per aquí i que tenen una filla que es diu Bet, de manera que segur que li encantarà vindre a fer el pi. Exacte, la capgiraran, exactament. Capgiran la Bet! En tot cas, aquest dissabte, tots a Castellterçol, a la fira Capgirem la Bet, i sou tots convidats. Nosaltres, aquesta setmana passant-la aquí, al Moianès, però la setmana que ve anem cap al Vallès Oriental. Helena Vila, aquest aplaudiment per ella. Hola. I entra perquè és el moment de repassar què farem la setmana que ve. Helena, com anem? Molt bé, vosaltres? Però molt, has fet un moviment de molt bé, eh? Molta felicitat. No ens podem queixar. Què? Escolta, estarem al Parets del Vallès, Vallès Oriental, com bé deies, que està entre Granollers i Mollet del Vallès, per situar-ho una miqueta. Precisament avui a Parets inauguren el pessebre monumental. M'han dit que és molt bèstia, és molt guapo. És un pessebre de 200 metres quadrats, sí, i utilitzen unes 1.000 figures per fer-lo, 2.000 litres d'aigua i 5.000 quilos de sorra. 2.000 litres d'aigua, Màrius, eh? El riu... Deixa el cap com tres quartans, eh? Doncs hi serem. Pensa que ells tenen una tradició pessebrista que ve de fa molts anys. Fa 30 anys que fan aquest pessebre, per tant, són uns experts i aprendrem segurament moltes coses. A més, teniu ja la decoració de Nadal a punt? Màrius, sí. Jo sí, soc molt auster. Màrius, a principis de setembre, ell ja me la col·loca tota a casa. I fins a la Candelària. Ah, la Candelera, que dic. Sí, mare de Déu. Va. Que, per cert, Màrius, recordem que la setmana que ve és la Constitució, farem programa dilluns i dimecres, per tant, tens festa. La setmana que ve tens festa? Festa, sí. Podràs acabar de preparar aquests detalls. L'Helena ha arribat a un moment que dirigeix ja mana, per tot l'equip, eh? Estic encantat, eh? El director, escolta, sí, ja pot plegar, eh? Després ja anirem, parlarem una mica. Ja t'ho trobaràs. Sí, sí, sí. Total, que vindran Rafael Vives del Ja t'ho faràs, sí, i ells ens acabaran donant alguna idea doncs, per decorar la casa, aquell detall bonic de l'arbre per als convidats que venen a les festes. Perquè és veritat que durant aquest pont hi ha moltíssima gent que aprofita per fer tota la decoració de Nadal a casa, és veritat? Els que per no tant... la tenim feta, clar, ja hem d'anar de viatge. Ja, sí. I a més també parlarem amb en Sergi, que és un alpinista que, entre altres cims, ha fet dues vegades l'Everest, i de les seves expedicions, ell els beneficis, és per causes benèfiques, sí, i aquests beneficis els destina a la investigació de nens amb càncer. I coneixerem l'Arnau, que és un nen de la població que s'ha curat, gràcies, a, entre altres coses, al Sergi, i ens ho podrà explicar doncs, en primera persona. Molt bé, doncs per tant, que marxem a Parets del Vallès, anem al Vallès Oriental, envieu-nos fotografies, tv3.cat/divendres, fotografies horitzontals. Podeu guanyar un fantàstic cap de setmana al Balneari Fontvella de Sant Hilari Sacalm. Ja ho sabeu, aquest és el regal que us espera. Envieu-nos fotografies, tots concursareu, i l'Oriol Soler la setmana que ve ens dirà qui és el guanyador. tv3.cat/divendres. Castellterçol, moltíssimes gràcies. Gràcies, Màrius. Gràcies, Helena. Aquest aplaudiment per tots. Nosaltres seguim des d'aquí amb els agraïments. Gràcies, Jofre Llombart, que a més continua amb la banda... Banda de l'Orde o de Condecoració, em deies, eh, Carles? Sí. Posada, ja pots saludar els espectadors que t'estan veient avui a la nostra sobretaula del cor. L'Anna Boades, que hi va ser a la gala de la sida People in Red, que per cert ja pots parlar millor gràcies, sí, a la pastilla que t'ha donat Carles Cortina, que pensa, sí, en tot. És un home detallista, ara bé, em deies que t'ha quedat la llengua una mica adormida. Que m'he pres una ara, just a la, sí, pausa de publicitat, i se m'estava dormint una miqueta el que seria la llengua, i dic, sí, calla, treu-te la pastilleta, no tinguis problemes ara per fer la tertúlia. És normal? No és habitual. Va, no és, no és mirar, habitual, doncs, però les, segons m'explicaves, Carles, són les, aquelles pastilletes de tota la vida de potassa, que són les que van, sí, clorat, millor clorat de potassa. Clorat de potassa. Jo vaig estar treballant en una farmàcia. Ah, sí? Sí, amb la categoria professional de mancebo de farmàcia.
I el que es despatxava per l'afonia era justament el clorat de potassi. Molt bé, mira, doncs preneu nota, possiblement ja ho deuen conèixer, el Marc Martínez i la Coco Comín, que es dediquen al món de l'espectacle, que no fa falta masses presentacions, i que tenen espectacles que ens presentaran avui el Marc Martínez. Mal Martínez, humor i hòsties, al Teatre del Raval, de seguida en parlarem, i la Coco Comín, mustache. I la Marta Carreras, que aquesta setmana has presentat la gala del futbol català i t'han vist molt ben acompanyada. Molta gent, entre elles també la mateixa Shakira. En Piqué Family, eh? En Piqué, exactament. Va venir acompanyat de tothom i més. En Piqué Family. Dèiem, Marc, Teatre del Raval, això serà tots els dimarts. Sí, és a partir. És ja tots els dimarts de desembre, amb aquest espectacle, Mal Martínez, humor i hòsties. I per què Mal Martínez? Mal. Per què? En negatiu. Per què? I per què no ve? No, no és negatiu. De fet... Una mica de joc semàntic, aquí, eh? Ah, exacte. Té moltes explicacions, tantes com a personatges faig a l'obra. De fet, jo em deia Marcos, i als 12 anys em van posar unes ulleres i la meva vida va canviar. I llavors una de les coses que vaig fer va ser canviar-me el nom i em vaig posar Marc. Però a la meva família, al meu barri, Marec, les dues consonants, Mareca, costava molt. Llavors la gent pronunciava Mar. Llavors tot seguit era Mal Martínez, no? I em vaig quedar mal. Mal Martínez. O sigui, és bastant autobiogràfic l'espectacle, eh? El que no sabia jo és que tenies tanta capacitat per fer imitacions i de canviar de registre tan ràpid. Això és una de les coses que més em va sorprendre quan vaig veure l'espectacle. És vampirisme, eh? De veritat, jo... És el que he fet des de petitet. Allà ho explico, això de les varietés, a les que estava obligat, perquè jo vivia un minut del paral·lel, i això dels pastorets i tota aquesta cosa, a mi jo no l'havia tocada, no? I he tornat a la casella de sortida, per tant... Per mi no ha representat un gran esforç. Em costava més fer el matallalles, que allò sí que era complicat, que tornar a l'origen. I sí que faig, com diu el meu pare, de todo menos palomas. A casa meva és el que he respirat. És una família, venim d'Andalusia, de Múrcia. El meu pare és català, però la seva família és de Múrcia, i tendim a la hipèrbole i a la exageració. De fet, ho he rebaixat una mica. Has baixat una mica el to? Sí, sí, he hagut de rebaixar, perquè si no seria allò... Però deus acabar esgotat, perquè si estàs gairebé dues hores, no arriba tu sol a dalt de l'escenari... Una hora 40, sí. Déu-n'hi-do, que és per un... Mira, tot el que m'estalvio de psicòlegs... Va, ho treus allà. ...en fisios i osteòpates. Para'm un tràgedi, així ho definiu. Quin és aquest gènere? Explica'ns. Ai, no sé, això... Jo volia retre un homenatge a allò que a mi, com a espectador, m'ha fet disfrutar més, començant pel gran Pepe Rubianes, el gran Carles Flavià, i després recordo Famino Cansado, recordo Leo Bassi, són Django Edwards, i el que he fet és un exercici de sinceritat, d'honestedat, i llavors d'aquí ve aquesta idea del Paramount Tragedy, perquè hi ha molts monologuistes, però a mi m'agrada fer riure, però també fer plorar, exacte, fer plorar, i si de passada fas pensar, doncs és el que a mi m'agrada veure, i per tant he procurat fer això, que és el que a mi m'agrada. Fer plorar al teatre és fort, eh? Quan ets conscient que estàs en el teatre i que estàs plorant, sorprèn. Ah, el públic, sí. I no sé, fins i tot els actors també pot... És més fàcil per un actor fer plorar que fer riure. Sí, es diu i és veritat. Jo he plorat molt més al cine que al teatre, per exemple. Hi ha molts trucs... Les vegades que he plorat al teatre me n'en recordaré sempre. Ja. Home, és el repte, no? I encara més, saltar d'una cosa a l'altra ràpid, no? O sigui, no que hi hagi... Aquesta part hi ha molt d'humor, i en aquestes moltes hòsties, no? Sinó que, de fet, el títol... Ritme. No és meu. Jo el volia titular com a Paseo por entre l'amor y la muerte, o Viaje al centro de la tierra, títols així. Jo soc una persona molt complicada, però el meu fill em va dir, papa, no és comercial, més senzill, humor i hòsties. Molt bé, doncs a veure, veiem-ne un tastet. Yo era feliz porque vivía en un terrat, en el cor de Barcelona, en un cartijo català. El meu pare l'havia fet amb les seves pròpies mans, però veus una mansió, però abans això era un palomar. Entre gutons, el sal de sal, des de les rambles i a l'oest de paral·lel. Allò era la glòria, el jardí de l'Eden, porto la paraula jauja tatuada a l'ADN. Jo era feliç perquè vivia al paradís, i com Déu m'ha fet un home, em menjo el tros gros del pastís. Deia l'Anna abans que també era un monòleg autobiogràfic. Què hi ha de biogràfic, què hi ha de ficció, què hi ha d'invenció, què hi ha d'observar la realitat?
Tot a partir de la meva vida. A partir d'aquí he anat escrivint amb la col·laboració de la Marta Pérez, de Teatre, i el Miguel Casamayor, i diguéssim que... sembla una broma, però jo el que he fet... vaig escriure molt de material i he anat reduint i simplificant, perquè és veritat que si expliqués realment tot el que he vist en un barri tan... delicat com el meu, el Xino, el Raval, doncs hi ha tema per estona. És una mica un homenatge també al Raval, l'espectacle? Vol ser-ho? Més un retrat? A veure, hi ha alguna cosa d'homenatge, diuen la gent que ho veu, perquè jo no ho sé, és que ni m'he vist. Ara, un tastet. Sí, desafinava. Però a mi m'agrada... Que crític. No m'agrada, no m'he gravat. Quan treballo des de l'altra banda com a director, soc molt obsessiu amb això, i aquesta vegada vaig pensar que el millor que podia fer era no veure-ho, no? Però sí, alguna cosa té d'homenatge, però també de crítica, no? Del que ha passat al meu barri, del que passa, del que s'ha fet, i d'aquesta... evolució bèstia, deixar de banda un barri, tants barris tan importants pel teixit de la ciutat, i jo he sentit en les meves carns aquest abandonament, i la meva família també, no? Doncs el podeu anar a veure al Marc Martínez els dimarts, dèiem, de desembre, a les 9, al Teatre del Raval. No sé si passejant pel Raval o pel centre de la ciutat et vas trobar a Uma Thurman, que ha estat a Barcelona i a Terrassa. Però és veritat, això? Sí, la van veure... I tant, que és veritat, t'ho diu una de Matadepera. No, perquè hi ha dobles, hi ha els dobles, hi ha gent que... Home, perquè ha vingut a gravar una pel·lícula allà al Parc Audiovisual, al costat de Matadepera i Terrassa, entremig, just. En un lloc que fa bastanta por, eh? M'han dit, a l'escenari aquest, després en parlarem. Sí, de fet, primer va ser vista passejant pel Born, aquest cap de setmana, que anava amb una amiga, i van entrar a comprar una llibreria del Born Centre Cultural, i sabeu què van comprar? Dos llibres, en anglès, de la versió Victus, de l'Albert Sánchez Pinyol, i també van comprar llibres infantils de Gaudí i sobre la Sagrada Família. I la pregunta és, i què fa exactament Uma Thurman a Catalunya? La Marta ho apuntava, està de rodatge, porta uns dies amb motiu de la nova pel·lícula de Rodrigo Cortés, Down a Dark Hall, que s'ha fet precisament, com comentava la Marta, al Parc Audiovisual de Catalunya. I aquí tenim una fotografia que ella mateixa ha penjat a Twitter, per tant, és la prova, Marc, que correcte és aquí, es confirma, i deia que records des de Barcelona, per tant, és una prova real. Això no et convenç que sigui ella. No és a Barcelona, però si diu ella, per què no creure'ls? Ella va dir en aquesta foto, sí. Clar, perquè no ens l'hem de creure. Però sembla ser que també la reina Letícia va anar a Terrassa, perquè resulta que és molt amiga del Rodrigo Cortés. Reina Letícia, que vam de dir, Jofre, que vas amb la banda, no, més que res, perquè... Ara per al·lusions parlarem. És que a més, li han posat la banda i el tio s'ha quedat com recte, eh? Porto 20 minuts amb una autoestima, que estic a punt de trucar amb alguna cosa. A veure, un moment, i amb un protocol, Carles, perquè si no li dono la paraula no parla, veig que no parla. M'ha fet l'explicació que hi ha dues. És admirable. Hi ha dues maneres de portar-la, que t'ho expliqui ell. Una per damunt de l'espatlla i l'altra per sota. A veure, ara els espectadors van pensar, i per què tenim aquí una banda? Per què parlarem d'aquesta banda de condecoració? I és que el Carles Cortina, lògicament, en una setmana en què hi ha hagut aquest viatge d'estat dels Reis a Portugal, això ell ho ha seguit i ens ho vol explicar. Ens vol explicar tota la simbologia que envolta un viatge com aquest, tots els comiats, les rebudes, i per què es fan, diguem que, amb tanta pompositat, que a alguns fins i tot això també els sorprèn, i tu ens ho explicaràs. Això serà de seguida, però dèiem, Anna, que havien coincidit la reina i Uma Thurman en aquesta visita a Terrassa, amb un escenari que era un escenari... Explica'ns una mica quin lloc és aquest, perquè tots els que el coneixeu... No hi ha ningú del Vallès Occidental que no sàpiga què és l'Hospital del Tòrax, antic sanatori de Terrassa. Saps de què parlem, no, Marc? Perquè has rodat allà. Hem rodat moltes pel·lis allà. I t'ha passat algun fet paranormal allà? Fa molta por, molta por. Per què fa tanta por aquest lloc? Perquè és un... És un edifici immens, d'acord? Hi havia 1.500 habitacions. Es distingien aquestes habitacions entre la gent del poble que hi anava i la gent de la burgesia. Però, a més, aquesta gent quedava allà aïllada completament de la societat, perquè eren els tuberculosos de l'època. Això era a l'època franquista, els posaven tots allà, els tancaven... Els aïllaven. Els aïllaven absolutament. Allà, de fet, hi havia una capella, hi havia un teatre... I què queda de tot això?
És a dir, doncs tot això queda molt, perquè després s'ha reformat. S'ha anat reformant. Però què és l'estructura? Està tot abandonat, fa una por de veritat. Mm-hmm. No, ha sigut un referent lingüístic, perquè quan algú li deien que em tornaràs boig, em diu, a mi m'enviareu al sanatori, referint-se... Que ets el de Terrassa. A mi m'enviareu al sanatori, pareu perquè aniré per allà. Clar, perquè tu també ets d'allà, no? Jo soc Sant Cugat. De Sant Cugat, sí. La mare és de Terrassa. Sí, molt bé. I, bueno, i allà al costat del sanatori, a més, hi ha el Llac Petit, que és un lloc on habitualment es fan excursions, perquè són fàcils i vas a un llac, però aquell llac també es diu que molta gent del sanatori s'escapava i que està ple de cadàvers. I llavors no vulguis trobar, no? És com un bosc per això... a la Pineda, que és com horrorós. A més, es veu que hi havia moltíssims suïcidis, a l'hospital de més suïcidis de tot l'estat espanyol, que es tiraven des de la planta número 9. Carà, quin horror! No, escolta, clar, per això va marxar corrents Uma Thurman al centre de Barcelona. Jo vaig entrevistar el José Coronado i a la Belén Roldán en aquest programa i van confirmar que havien rodat allà. Que es van horroritzar. No, que sí, que sentien sorolls, que passaven coses. Sí, sí, sí. No crec que moltíssim, no tenia per què fer-ho. No. Sí, jo he rodat uns quants TV movies i pel·lis, i molta més por. El que no estava decorat, que el decorat. Si tu estaves allà amb el decorat, oh, Faust, ja has fet Faust. Sí, sí. I sorties d'allà, estaves cagat, uns passadissos. Saps el rotllo Resplendor de portes? Sí, sí, sí. Doncs això. I a Mata de Pere, molta gent, perquè jo tinc amics que s'han colat allà en el sanatori, en l'antic sanatori, amb llanternes, amb lots. I quan han arribat allà, a plena nit, o sigui, més d'una persona confirma i reafirma que la llum se'n va i que et queda sense llum a plena nit. Déu-n'hi-do. Escolta, farem una petita pausa, mira, però abans... Diuen que sí, el nostre estèdio està confirmant, sí. Abans el que farem serà veure imatges de la festa de la Gala de la Sida que es va viure ahir al Passeig de Gràcia, a People in Red, amb el doctor Clotet, 350 convidats. Anna, tu hi vas ser. Sí. I tothom portava la peça vermella, explica'ns. Sí, el dress code. Havia de portar, a banda d'aquest llacet, una peça vermella. Jo no sé si tenim unes imatges preparades de l'Artur Mas, sí? On jo li preguntava, doncs, quina era la peça de roba vermella que va portar. La resposta, aquesta. President, a la gala s'havia de venir amb un detall vermell. Sí. Això no cola. Sí, qui importa? No. Sí, tothom porta un de més. Jo no he pogut. Potser... Ah, el porta la seva dona. Aviam, aviam. Aquí, aquí... Ha vingut a salvar, eh? I, no, fins i tot porto una corbata, perquè jo m'havia de canviar, però aquí al carrer no ho he pogut fer. Sí. Molt vermella, no era gran. És més tirant de dir, a casa era vermella. Escolta, et passaré comptes a tu, eh? No, semblava més vermella. Et passaré comptes a tu, em dius, et portaré una cosa vermella. Es valora la intenció. És granitosa. No fiar-me. Ai, bé, no era el tot vermell. El detall, Helena Rakòsnik li porta el bolso, la corbata al marit perquè quedi bé a la gala, com s'ha de demanar. Per cert, que tots ens hem posat el llacet vermell aquí a la solapa i després també explicarem, perquè ens ho ha fet saber ara en Carles Cortina, que no sabíem, jo almenys personalment no sabia, per què es porta a l'esquerra i no a la dreta. Després sortim de dubtes, però Anna, què deies dels detalls? Voleu saber quina era la peça de roba més singular que vaig trobar que portava un assistent, un convidat? Veiem aquesta peça, perquè era ni més ni menys que un corbatí. Ah. Aquest corbatí fet com de ceràmica, plàstic, no vaig acabar d'entendre quin era aquest material. Qui diria que original. És primer de saber els convidats. Que s'amaga. Bé, després ens desvetlles una mica la llista de convidats i sortim de dubtes. Marc Martínez, que vagi molt bé l'obra, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I ens retrobem aviat, nit i dia. Torna nit i dia. Sí, diuen que sí, hi ha segona temporada. Sí, sí. Et vols quedar una estona més amb nosaltres? Tant, sí, doncs, sí, et quedes aquí. Jo sé qui és el del corbatí. Tu saps qui és el del corbatí. Sí que ho sap. Ens pots explicar... Digues les inicials, ara, les inicials. M-C. M-C. Sí? És correcte. D'acord, fem una pausa, tornem-ho, descobrim. Fins ara. Si parlem d'àvies a la Riera, se'ns acuden unes quantes. Però si parlem d'àvies a la tertúlia de la Riera, ja sabeu a qui ens estem referint. Aquest divendres, a la tertúlia de la Riera, torna l'àvia Remei, el retorn televisiu més esperat que no us podeu perdre. Ah, i si us el perdeu, que us moqui la iaia.
quan abans de la publicitat el Marc Martínez ha dit, s'ha deixat anar dient, qui creia que podia ser el del corbatí vermell a la gala de la Sida, ha dit MC. Però tu t'has dit un nom una mica a l'atzar, pensant que podia ser una persona que tu coneixes molt bé. El que no sabíem és que l'Anna i ell no havien parlat, no s'ho havien dit, això que us estic dient és veritat, i que, a més, ho ha encertat. Ho ha encertat. Estem en condicions de sortir de dubtes. A veure, sortim a... I a veure si algú des de casa... Aquí el tenim. M. Punt. Ah, no, jo hauria dit Mario Conde. Això ho ha dit... A veure, que guapo estava Marc Clotet. Per cert, per què has endevinat que era Marc Clotet? Què t'ha fet pensar que Marc Clotet podia portar un corbatí vermell, o que la peça que havia tret era el corbatí? Perquè he fet un viatge reticulint molt ràpid. I el teatre et dona això, no? Aquesta... capacitat d'intuïció... detectiu, una mica, detectiu de l'ànima. Sí. A part que el conec molt, el Marc, i li he vist la forma del crani. La forma de la cara. I l'elegància, també. Sí, que ni tot s'atreveix a portar un objecte tan original en una gala d'aquestes característiques, no? Perquè... Carles, corbatí vermell. El que és habitual és negre, amb el feixin negre, en el supòsit que portés smoking. Però també s'admet d'altres colors, en aquest cas podria haver estat el llaç vermell i la faixa vermella. També hauria pogut anar combinat, molt bé. No em vaig quedar si portava faixa o no, i si en cas que em portés, si era vermella. Perquè quan es porta el corbatí normalment s'ha de portar faixa? Sí. Va junt. De conjunt. Ha d'anar de conjunt de color. Sí, de conjunt de color. Ho posa molt difícil, eh? Tu portes faixa, Lluís? Jo he suposat que era smoking pel tipus de coll de la camisa, que és coll d'aleta, i aleshores es porta amb smoking, o bé frac. Però frac no era, doncs havia de ser smoking. Que guapo anava, eh, Anna? Sí, Marc és un noi... A la joventut tot ho pot, com diu la meva àvia, i a més és estilós, no? Sí, sí. I el tamany del corbatí? Del corbatí? Perquè ara n'hi ha de tots tamanys. No sé si és més adequat algun que d'altre. No, una mida normal. Jo veig bastant petit, aquest, en concret. És que potser el que influencia també és el coll, que deia. Al ser un coll d'esmoquin, sembla que destaqui, no? Sí, perquè la cinta del llaç va per fora la camisa i aleshores es veu més llaç. Molt bé, a veure, més imatges, va. Volem saber com va anar. És que us agrada comentar la indumentària del personal. Veiem les imatges del fotocall, un fotocall que va començar ahir a les 7 del vespre i fins gairebé a les 9, vull dir que els periodistes vam estar allà unes dues hores aproximadament. Miguel Bosé, que l'he posat el primer, va aparèixer una mica, va marcar-se una venta pocs. Mira la Vanessa Lorenzo, quina faldilla vermella espectacular. Està espectacular, en Carles Puyol, que de seguida va evitar els mitjans de comunicació. És a dir, el Carles només es va fer les fotografies i després va marxar discretament, com va fer el president Puigdemont. Això també ho va fer. Per cert, corria el rumor que en qualsevol moment havia d'arribar Shakira i Piqué. I aleshores els mitjans de comunicació estaven una mica esverats. Finalment no van aparèixer cap dels dos. I que difícil, eh? Perquè hi havia partit del Barça. Ell no estava convocat, però diguéssim que queda lleig. I a part passa dues coses. Una, quan vens d'un mal resultat, hi ha un partit, encara que no estiguis convocat, i estàs, a més, a dos o tres dies d'un partit tan important com el Madrid, baixen molt la presència social, per més que sigui una gala benèfica, que tindria tot el sentit. Però imagina't que torna a haver un mal resultat, tant de bo no sigui així. Ja s'hauria comentat, ja s'hauria dit... Mentre Piqué està... És massa arriscat, han d'estar més en capella. Si hi ha un partit, per exemple, quan és al Camp Nou i ells estan descartats, han d'anar al Camp Nou. Quan no hi són, ja fa molt mala pinta que no hi vagin. Ha de ser que realment tenen una cama enguixada de dalt a baix per quedar-se al sofà de casa. I en dia de partit, si Piqué arriba aquí, és que no hi hauria anat perquè és impossible. Podem tornar a veure les imatges de tots els convidats, perquè com que anaven passant i anaven parlant també nosaltres, així tenim oportunitat. Molt bé. A veure, Ricardito Bofill, l'hem vist fa un moment, feia temps que no el veia. Sí, molt temps, i el Carles Sanz. Carles Sanz de Tricicle, amb la seva dona. Amb l'Antònia, la seva dona. El Joan Veïls, també apareixen aquí el conseller Santi Vila, el doctor Bonaventura Clotet. Molt acompanyats. Feia Cerdà, que va després punxar a la festa, perquè era un pica-pica més informal, més a l'estil català, i els presentadors de la gala, que en aquest cas eren el Josep Puigbó i la model Judit Mascó. Escolta, que guapos, i que guapo també el Miguel Bosé, que va parlar, no va parlar, que... Mira, doncs no va parlar bàsicament perquè va arribar quan ja tots els parlaments s'havien acabat. És a dir, si... Com us he comentat, estàvem convocats els mitjans a les 7 de la tarda i ell va aparèixer sobre les 9. Clar, tot l'acte començava a les 8:30. Va arribar bastant retard.
Però bé, no era l'anfitrió, en aquest cas l'anfitrió era el doctor Bonaventura Clotet. Tu també vas tenir el detall d'anar amb els llavis vermells. Sí, que et queden molt bé, cosa que no a tothom li queden bé els llavis vermells. És arriscat, eh? No les tenia totes, però els hi vaig comentar a les companyes de maquillatge i vam dir, mira, un dia és un dia, anem a provar. I si queda lleig, no m'ho tornaré a posar. Tu pots. A veure, i què va donar de si la festa? Molt maruna. Què va donar de si la festa, Anna? Home, va donar molt de sí, el que passa que jo a les 9:30, 10 ja vaig marxar, perquè després ja era una cosa tancadeta, privada, per aquests 350 convidats. Anem a sentir el que deien els convidats quan els hi preguntàvem sobre quina peça de roba vermella portàvem. Mireu. Tornava a fer dies que no ens vèiem, eh? Sí. El detall vermell que porta entenc que és la corbata, no? Efectivament. Algun detall més que no és visible? Que sigui visible, no. Sí, sí, em van dir que portés una peça vermella i he portat una bufanda. Déu-n'hi-do com d'original és. D'on l'has tret? És una marca en concret? És un regal que em van fer i que sempre esperava l'ocasió per posar-me-la perquè no la trobava i quan van dir People in Red vaig dir tinc la peça que portaré de color. És l'excusa perfecta. Sí, sí, i tant. La peça de roba ja la veig clara, una bufanda. És poc original, ho reconec. Després hi ha una polsareta, que després en parlarem també, que això és un detallet, la polsareta. Una pedalina, per favor. S'havia de portar un detall vermell, ja veig, que va molt ben equipat. Guaita. Aina, li has de dir al teu pare, aviam si ens fiqueu dintre la sala i el fotocall és dins, que cada any passem molt de fred. Estic d'acord, estic d'acord. Jo no vaig amb l'abric, he fet el fotocall així, però sí, jo ja cada vegada el glamour trobo que és una cosa que... President, a la gala s'havia de venir amb un detall vermell. Sí. Això no cola. Jo no he pogut. Ah, el porta la seva dona, aviam. Aquí... Ha vingut a salvar, eh? No, fins i tot porto una corbata, perquè jo m'havia de canviar, però aquí al carrer no ho he pogut fer. Molt vermella, no era granada. És més tiranat. A casa era vermella. Et passaré comptes a tu, eh? Acabem amb la polèmica que va sorgir un dia. La gala s'havia fet a Barcelona fins aquest any, que s'ha traslladat a Madrid. Quina ha estat la raó? Bé, la gala la dirigeix el Miguel Bosé, ell va també voler portar la gala a Madrid, però nosaltres des de la Fundació vam creure que molta gent no podria anar a Madrid per diferents motius i que a posteriori fèiem una altra festa. Avui vindrà el president de la Generalitat, i és vostè, i és el Jan Laporta. Estem parlant de diferents membres del famós Club Cadaqués. Ves que no acabi la cosa amb una segona paella. Festa, no, una paella, una guitarreta... No crec. Escolta, el que calgui, perquè això és una bona causa. Aquest dissabte clàssic, porra, perquè el Barça no arriba en el seu millor moment. Com aniran les coses? Bueno, jo confio que guanyem. Que ens doni una alegria important, que la necessitem. Helena? Jo també, que guanyi, està claríssim. Que guanyi, però no ens mullem mai. Que guanyi, és igual. Un, dos, encara que sigui 1-0, però que guanyi. Gràcies, que vagi bé la nit. I encara una altra celebrity de la gastronomia, Nando Jubany, que va ser qui va servir tot el sopar, Anna. Sí, sopar que també estava ple d'ingredients de color vermell. Abans amb l'Antoni hem vist unes imatges. Gers, tomàquet, pernil ibèric, vedella... Tot era pica-pica, que era una cosa que diferenciava aquest sopar del que es va fer a Madrid, que costava 600 euros, aquest costava 300, i era drets, que és un estil més a la catalana. Jo crec que aquí ens agrada més, no?, poder anar fent pica-pica. De què rius, Marc? I és veritat, ara parles amb un, ara parles amb l'altre, no? Perquè si et toca la taula... Ah, pensava que era pel preu, com has dit. No, el preu, no entraré en el preu. Pensa que és un sopar benèfic. Però poder parlar amb uns i després amb altres, i així no estàs condicionat, estar tota l'estona amb la mateixa gent. Sobretot perquè et permet veure molta més gent, no?, amb un sopar com aquest, que moltes vegades, si no, després la gent ja marxa i... Qui m'ha tocat, saps, allò? Clar, qui m'ha tocat, com les bodes. Hi ha gent que canvia els paperets de les taules. Això suposo que protocolàriament, Carles, suspens, però... Sí, el que passa que hi ha hagut algunes autoritats que s'han emportat al seu cap de protocol, que s'han assegut al lloc que els hi tocava i no s'han aixecat fins que hi ha anat l'autoritat perquè no els hi prenguessin el lloc. Caram, això volia dir... Això ha passat. Déu-n'hi-do, això volia dir que els agradava molt on els havia tocat, perquè no els volien moure d'allà. On els semblava que els hi tocava. Exacte. Per què el llacet vermell a la solapa esquerra? Tot el que són distintius, condecoracions, es posen al costat del cor. Només es deixa el cantó dret per les senyores si es volen posar un fermall. D'acord. Però el que és habitual és que sigui l'esquerra. De fet, en les imatges que hem vist, només he vist dues persones que el portaven a la dreta, que era el Miguel Bosé
i el conseller Santi Vila. Tota la resta ho portaven a l'esquerra. Això, si mira, portes, això ho dius per algun... Si ho portes a la dreta i portes una banda, t'ho tapa. Per això, tant, clar, clar, no, no, en el cas de la banda... Però ni Miguel Bosé ni Santi Vila portaven una banda, sí, almenys al moment de l'entrevista. Jo tinc un dubte. No, no em feu tornar a recordar. A veure, l'efecte que la banda s'ha de posar d'esquerra a dreta, no? No, tu sabries, la banda va de dreta, d'espatlla dreta a cintura esquerra. Mm-hmm. Espanya, segur, Espanya. Espanya. Al Regne Unit hi ha algunes condecoracions que és al revés. Val. Doncs m'acaba. Doncs ja ho hem acabat. Ara, mira, ja que has fet una pregunta, si us sembla, ara podeu canviar de lloc. Marc i, tant. I sí. Coco Comín, sisplau, canvieu de lloc, intercanviem els gots. Canvia també, perquè, perquè volem parlar ara de Mustache, aquest espectacle, aquest musical que es podrà veure al Teatre Apolo a partir del 13... Dimarts 13. Dimarts 13. Això vol dir que no ets supersticiós. No sé si, a més, de groc aniran vestits els actors del musical. Explica'ns, què s'hi podrà veure? De grocs, no. Doncs és un musical amb look anglosaxó, en què hi ha una història de base que jo crec que és molt bonica. L'he escrita jo. L'has escrita sí, tu? Sí, tot, tot. En aquest bonic. Cas m'he encarregat jo d'assumir tota la responsabilitat. Uh-huh. Si surt malament, només em poden criticar a mi. Escolta, i com neix aquesta història que has escrit tu, a més a més? Aquesta història neix d'una necessitat vital, després de tota la vida de fer musicals, i molts per compte aliena, i molts doncs, comprats als Estats Units, intentant adaptar-los aquí. Doncs tenia necessitat de sentir la llibertat aquesta d'escriure el que tu creies que s'havia de mostrar al públic i de fer un musical segons el teu instint natural. I així ens ho he fet. Ha sigut com un acte de llibertat absolut. Què amaga aquest mustache, aquest bigoti? El mustache és un bigoti, com tu bé dius. Doncs és la història imaginària d'un music hall a Londres, al carrer Drury Lane, al principi de 1910, i passen 30 anys en aquest music hall i tot el que passa a la família, a l'elenc, al repartiment que viu allà, totes les aventures i desventures. Escolta, i qui són els actors, actrius que componen el musical? Alguns han sortit de la teva escola de dansa, per exemple, no sé si hi ha hagut allò, us heu retroalimentat una mica entre el musical que hi haurà a l'Apolo i també les alumnes i els alumnes de la teva escola. Sí, no és un musical d'alumnes, no és un musical de professionals. De professionals, però sí que de vegades a tots els musicals dono l'oportunitat a algú que ja s'ha graduat que crec que li haig de donar la primera empenteta per col·locar-lo al món de l'espectacle. Perquè sempre diuen que les primeres feines te les donen gent que coneixes. Veritat, que bonic, home, escolta, i quin al·licient, no? Veritat, per també per aquests alumnes que estan allà i que poden en un moment donat viure el que és l'adrenalina d'un directe damunt d'un escenari, davant del públic. Té la peculiaritat que totes les coreografies que surten són de claqué. De tap dance. Sí. Sempre diem que a Barcelona és el millor claqué d'Europa. Això se sap i és veritat. I això per què? Perquè aquí hi ha hagut una, com un embrió de claquetistes que han fet que això succeís, que han ensenyat a les futures generacions. Tant és així que la companyia que ara fa Mustache hi ha alguna persona estrangera, els guiris, que es diuen ells, que van venir a Barcelona un dia buscant aquest claqué de primera qualitat. Ja s'han quedat a viure. Doncs escolta, doncs nosaltres busquem també una part de l'espectacle a través dels assajos. Escolta, genera molt bon rotllo tot això que hem vist. Hem només un petit fragment, tastet, però... És molt bonic, jo crec que és molt bonic, ens emocionem tots cada dia i estic orgullosíssima de tots, em cau la bava. Que bé. No només com una mare, sinó penso que com una directora que... I a més, en aquest cas, amb un paper global, Coco, des de l'embrió, des de l'origen, perquè, com deies, ho has escrit tu, dius que la teva germana també... La meva germana es dedica al claqué, és a dir, jo, si em feu portar una banda, perfecte, si em feu ballar... Ara, si et balla claqué, no, però podríem trucar la teva germana... Ma germana es van portar tot el sentit del ritme de la família. Se'l van portar tot, se'l va quedar ella i...
I es guanya molt bé la vida amb això. I va ser alumna de la Coco Comín. Anem és estat molt bona clara. Que bé, que bé, que bé. Escolta, aquí, molt bé, molt bé. Sí. Escolta, doncs, Coco, també, que sigui un èxit, aquest musical, el vindrem a veure i a passar-ho molt, molt i molt bé. A més, coincideix amb unes dates molt bones també per estrenar espectacles, entenc jo, que és l'època de Nadal, que qui més qui menys pot tenir una mica més de temps per anar al teatre, al cinema, a veure espectacles entre setmana, també, no? Que moltes vegades... I Barcelona està pletòrica. Barcelona està com una capital molt de moda. I a més, ara s'estan fent molts musicals. Vull dir que és un bon moment per aquest gènere. S'ha convertit en una capital de musicals versus Madrid, que ens havia arrebatat. Doncs aquí estem. Molt bé. Escolta, Carles, ara sí, anem al viatge d'estat i volem saber, abans de començar a parlar d'aquest viatge dels Reis a Portugal, d'entrada, què és un viatge d'estat? Què és el que hem d'entendre per viatge d'estat? Viatge oficial? No sé si és el mateix. No és el mateix. Viatge d'estat és el que fa el cap de l'estat, sigui rei o president de república, amb un format determinat que veurem. En canvi, les visites que fa el president de govern, primer ministre o ministre, són visites oficials. Totes les visites que fa el rei són d'estat? No. Totes les visites... El president de govern, el primer ministre, pot fer visites d'estat? Tampoc. Yeah. I els caps d'estat poden fer visites d'estat, visites oficials, visites privades i visites mixtes. Val, d'acord. Ara demanaria, Manoli, sisplau, que ens poseu les imatges del comiat dels Reis quan marxaven cap a Portugal, sisplau. Són aquestes? Pensem que quan el cap d'estat abandona el seu país, se li reten honors, tant a la sortida com a l'arribada. A la sortida també hi ha gent que potser es pregunta per què, si se'n van de viatge, se'ls ha de fer un acte oficial. Però és que se'n va al cap de l'estat i aleshores els encarregats de retre honor són les forces armades. És aquí, l'acte aquest de comiat és aquí, eh? Veiem, crec que en el fons, no sé si és l'Anna Pastor. Sí, la presidenta del Congrés. És la presidenta del Congrés, la que va amb l'abric negre, molt bé. Les primeres autoritats hi assisteixen, tant a la sortida com a l'arribada. D'acord. I a l'arribada és més lògic, no?, que reben els convidats, els caps d'estat, en aquest cas de Portugal. Sí, s'ha de diferenciar els honors de la visita que fa el país anfitrió. En aquest cas, les visites normalment són de 3 dies. En aquest cas, en el primer dia hi ha la rebuda, interpretació d'himnes, revista de forces militars, i a continuació hi ha un dinar que ofereix el cap d'estat anfitrió, i en el decurs d'aquest dinar s'intercanvien regals i s'intercanvien condecoracions. Aquí què està passant, per exemple? Aquí? Aquí és... No, l'arribada a l'aeroport es considera una parada tècnica, perquè els honors els hi reten a un altre lloc. És com aquí a Espanya, que l'arribada oficial es fa al Pardo, al Palau del Pardo. Aleshores, doncs, en el primer dia, a part d'aquest dinar d'intercanvi de condecoracions i regals, hi ha el sopar de gala, i en el sopar de gala l'ofereix el president de la República. Aquí estem veient imatges de l'arribada d'aquest sopar de gala, on van coincidir amb Sara Carbonero i Iker Casillas, que alguns espectadors possiblement han vist també aquestes imatges ja a la portada de la revista Hola. Ves explicant tot el que vas veient, que et crida l'atenció. Aquí, per exemple, el president de la República porta la banda dels Tres Ordres, que és una banda privativa del president de la República, només ho pot portar el rei. Aquí arriba el rei, que porta el collar de l'ordre de la Torre i l'Espasa, que és la màxima condecoració de Portugal, i aquí arriba la reina, que porta la banda de l'ordre militar de Crist. Li queda millor amb ella, eh? Sí, és la segona condecoració amb importància. És a dir, amb el rei li van donar la primera i amb ella la segona ordre. Per bé que a ella se li veu més aquesta banda que la del rei, perquè la del rei, clar, ell porta tantes condecoracions, suposo que la porta... No, perquè en el cas dels senyors es porta la banda... A dins de l'americana. Ja l'he vist, sí. I el color associat a l'ordre que se li ha concedit és un blau clar, i per això quasi bé no es veu. La reina portava un vestit de guipur que ha fet servir d'altres vegades, que pels que estiguin interessats té un preu de 4.987 euros. Crec que de Carolina Herrera. De Carolina Herrera, correcte. Aquí es veuen la diferència entre les dues bandes. El president de la República ho porta d'espatlla dreta, cintura esquerra, en canvi el nostre rei ho porta el que s'anomena terciada
a la dreta, és a dir, més en sota, com si li sortís de sota l'espatlla. No una pregunta, tu que ho saps tot dels reis, Carles. Per exemple, amb el vestuari de la reina, o del rei mateix, de la reina sobretot, les marques espanyoles li deixen roba perquè ella la pugui lluir també en diferents actes, o és que són regals, o compra la casa reial, o com funciona això? La casa del rei compra amb els modistos que escull ella, però també es promocionen diferents modistos de cara a que la marca Espanya doncs, sigui coneguda arreu, ja. Sobretot en aquestes visites d'estat. M'està cridant ara l'atenció que la reina també porta aquí els llavis bastant vermellosos, sí, que és estrany, no? No sé, normalment els porta com més suaus, més discrets. Però anava vestida molt negra. No. Podria haver anat perfectament a la gala de sí, la Cida. De la Cida, i tant. Com anava vestida, però... És normal o és protocolari? En els sopars de gala sempre el maquillatge és més accentuat. És més fort. Els colors de les bandes volen dir alguna cosa? Sí, cada condecoració... porta associada... Aquest quin rang seria? El més alt, per tu. Gràcies. Bueno, amb ell segurament li correspondria el més alt, però en aquest cas el més semblant potser seria entre Carles III i de la reina Maria Lluïsa. Ah, molt bé. Escolta, tenim... T'agrada, que això t'ha agradat, Tenim la portada de Lola, que surten aquí les tenim, a la reina Letícia i Sara Carbonero. També potser portava els llavis més vermells perquè anava vestida de negre i per, diguem que per tenir una continuïtat amb la banda vermella, Carles? No ho sé, A veure, el look de la reina es va estudiar molt, sobretot perquè sabien que coincidirien, es produiria aquesta fotografia. I aleshores, doncs, bé... O sigui, es va condicionar Sara Carbonero? No, però es va tenir en compte, com es tenen en compte totes les visites oficials, totes les persones que estaran convidats. La Sara Carbonero anava espectacular, realment espectacular. Absolutament espectacular, amb aquell vestit. Que eclipsava tothom, menys en el cas de la reina, que jo penso que amb el cos de sirena que portava, doncs li donava... Què va haver de tenir en compte Sara Carbonero per poder anar en aquest sopar a l'hora de vestir-se? Per què es va convidar? No, per què havia de tenir en compte ella per la medalla? Per exemple, un vestit llarg. Sí, però, per exemple, Carles, Sara Carbonero no és la reina. No. Aleshores, suposo que també, potser des de protocol, se li aconsella que no vagi molt espectacular, no sé, per no enlluernar la reina. No, en aquest cas no. Ella va com vol i pot anar del color que vulgui, encara que, per exemple, coincideixi amb el color de la reina. Exactament. D'acord. No, mira, és una d'aquelles coses que sempre havia pensat que la casa del rei podia informar del color que anava la reina en un sopar com aquest, perquè ningú més... No es truquen, els caps de premsa no es truquen per dir no vagis així que la reina anirà igual que tu. No, això no passa. El que s'evita en casaments és un vestit blanc, només pertoca la núvia, així com un vestit negre per la mala estrogança que comporta. No passa amb un sopar d'estat d'aquests. Per què en un casament les dones no poden vestir mai de blanc i, en canvi, els homes pot ser igual el pare de la núvia, el nuvi, el cunyat, el padrí i el cambrer poden anar tots iguals, clonats? Tens tota la raó. Per què? Però això és així, és una tradició. I acabar sent igual d'amics, I a més... No, però no tothom vesteix igual. Per exemple, avui dia es comença a fer servir l'esmòquing, però no és una uniformitat per cerimònia. Hi ha una dita que diu en els casaments els esmòquings només dels cambrers. Per tant, no aniran igual els cambrers que els membres de la família. I tornant a la visita d'estat, si ens demanessin quantes visites es poden fer, a Espanya se'n pot fer 4 i ens en poden tornar 8. Ja. Quina durada tenen? 3 dies. Es poden allargar 4 o reduir, escurçar a 2. Però hi ha un cas excepcional de Fidel Castro, que va fer una visita d'estat a Xile, que va durar 23 dies. Ja, una mica en la línia dels seus discursos. El papa també es considera? Sí, el papa té la doble vessant, de cap espiritual i de cap d'estat. Escolta, si us sembla, viatgem també cap a París. Allà s'ha fet la desfilada de Victoria's Secret al gran palet de la capital francesa. És l'acte més important del món de roba interior, Marta. Pensa que per anar a aquest show... Es llueixen autèntiques joies. Sí. Ara posarem xifres i tot perquè us feu una idea. Pensa que per anar a aquest show, perquè és un autèntic show, s'ha de pagar, atenció, entre 10 i 15.000 euros.
per assistir, per ser, per ser un cap, aquí, un cap d'aquests que hi ha per aquí. Per veure això que estem veient nosaltres, però en directe. O sigui, només això, pam, 10-15.000 euros. Fixeu-vos quin maquillatge. Clar, és que tot el que porten és tan espectacular que el maquillatge és molt sobri. Clar, home, és que tot és molt extremat. Em sembla que no us estàveu fixant en el maquillatge, precisament. No, perquè no. Jo sí, jo estava amb dels llavis. La veritat és que és increïble. Hem participat 50 models, ja són 21 a les edicions, models espectaculars com Adriana Lima, Alessandra Ambrosio, però també han protagonitzat l'acte les populars Irina Shayk o Bella Hadid, que està embarassada i neixer, i s'ha confirmat això o no? Em sembla que de moment sí, no s'ha confirmat. Sí, s'ha confirmat, em dius Ingrid, ho acaben de confirmar, doncs mira, notícia de fa poca estona. Doncs última hora, veus? Sí. Veus? Caram, m'ho estan dient ara des de fa poca estona pujava una moto i la gent va dir, si puja una moto vol dir que no. Vol dir que no està embarassada, que tampoc seria molt significatiu. A veure, i diu que s'ha vist el sostenidor més car del món. Sí, mireu-lo, mireu-lo. Val, atenció, es diu Fantasy Bra. Oh, carai. És aquest, Marta? Sí, és aquest, el Fantasy Bra. Per què és, tan car, això? Doncs perquè té 9.000 pedres precioses. Hi ha diamants i esmaragdes, com podeu veure, de color verd. Aquest verd que avui també llueixo jo, que és última moda. I que... Sí. Aquest, molt bé, Marta. És veritat, això ve, eh? Això ve. Això ve. Si tu portes, això ve. Això ve. Us ho asseguro, no? Com podeu veure, aquest sostenidor també és d'aquest color verd. I, per tant, valia, doncs, 3 milions de dòlars. A veure, Carla, Jofre, Marque... Sí. Et sembla un pèl car, potser? A veure, dos i mig, però... Carla, sisplau. Que... Una valoració d'això que esteu veient, però... Jo entenc que aquest tipus de vestimenta conjura les hormones i estimula la libido. Totalment, totalment. I tu... I el compte corrent, eh? Jofre, a la teva banda... A tu t'agrada, independentment de que estimuli la libido, t'agrada estèticament, visualment? Ho trobes... Sí, aviam, tot aquest plomall de darrere i tot això atabala una mica. Home, això són les ales dels àngels de Victoria Secret. Sí, allà, però clar, atabala una mica. A tot li diuen roba interior, també, eh? Sí. Però bé, estem molt a favor. Clar, és que si portes aquesta roba interior, no vull ni pensar què t'has de posar... Exterior. Ara, això deu pesar, no? Perquè totes... Home, tu diràs, has de tenir una musculatura. Escolta, per cert, Marta, volem que ens expliquis aquesta imatge, va. Aquí us tenim, aquí us tenim, escolta. Veu coincidir a la gala de l'esport català que vas presentar aquest dilluns, la gala. Sí, la gala de les estrelles del futbol català, que es fa a l'antiga Fàbrica d'Am. La vam presentar aquest dilluns amb el Bernat Soler. I un altre any, perquè ja va ser l'any passat, Gerard Piqué va tornar a ser el futbolista català de l'any, votat pel jurat, i la veritat que és espectacular. Si jo ara us dic, dieu-me tres cantants, noies del món, una serà Shakira, Shakira, Beyoncé i Rihanna. Sí, total, sí. Doncs que ella et vingui allà a l'antiga Fàbrica d'Am, se't planti amb els seus talons de pam i mig que duia, amb els dos nens, amb els sogres, amb els avis de Piqué, tots allà junts fent caliu. Fent família, clar que sí. I que estiguin allà, o sigui, que l'any passat van venir. Ara ens ho expliques, donem les gràcies que ens hagin acompanyat avui a la sobretaula del cor a la Coco Comín i al Marc Martínez, que us vagi molt i molt bé l'obra de teatre i, en aquest cas, el musical que posem en marxa a partir del 13 de desembre. I nosaltres continuem amb moltes més coses. Per exemple, ja sabeu que aquesta nit, nou fora de sèrie amb Àngels Barceló i Íñigo Errejón, i serà amb nosaltres l'Agustí Esteve per parlar-nos-en. Tornem de seguida. Fins ara. És que estàvem discutint en temps de publicitat si li afavoria la banda en el Jofre, i tant que li afavoreix. A més, Carles, tu estaves dient que sap portar-la. Sí, i té estil. El millor que m'han... Ai, moltes gràcies. Home, i té estil, és que no tothom... Ara, em sembla com me la puc treure perquè estic amagant panxa des de fa una hora i estic... Jo et dic una cosa, no te la tornis a treure més. Vull dir que tu poses i a partir d'ara vas venint i tal, cada dia amb la banda posada. Escolta una cosa, Marta, de la gala de... Saludem a l'Agustí Esteve, que s'acaba d'incorporar, per cert. Què tal, què tal? És que ja feia tanta estona que estàvem fent aquí la riota del tema de la banda. Avui Agustí Esteve ens parlarà del fora de sèrie aquesta nit, eh? Barceló, Errejón. Sí, vuitè, ja. Molt bé, molt bé. Ara hi anem. Però, Marta, la gala de l'esport català. Deies, Shakira, tota la família, Piqué,
els nens màxima naturalitat. Sí, sí, sí. Home, la veritat que... o sigui, primer, que el que deia abans el Jofre, no era un dia fàcil, era el dia post-Anoeta. El Barça havia empatat, però amb una imatge pèssima. Piqué estava lesionat del turmell. Hi va haver un moment que vaig pensar, a veure si ens fallarà. Ja us dic ara que algun altre jugador ens hagués fallat. Piqué no, Piqué és un jugador compromès i va pujar. Quan l'any passat ja va voler que pugés al Milan, que és el seu fill gran, que té 5 anyets, aproximadament, i aquest any sí que va voler pujar, va agafar ell el trofeu, va estar tota l'estona aixecant l'estrella ben amunt, que es nota que el nen aquest ja ha tocat... És un Shakiro petit. No, no, tal qual, tal qual. O sigui, és idèntic a Shakira. Sí, és molt bèstia. És idèntic a Shakira quan era petita. I després, quan estàvem aquí dalt, això es van fer les fotografies, aquí tot bé, el nen amb el premi agafat a les mans, però després hi va haver un moment que, per cert, Carles Cortina, espero que analitzis la meva vestimenta, si protocolàriament també és correcta, eh? Aquesta americana que duíem. Fantàstica. Sí? Bueno, gràcies. S'ha acabat l'anàlisi. Fins aquí l'anàlisi de l'americana. Aquí ens posem a entrevistar el Piqué. El nen està molt en la seva salsa, però de cop... La Shakira, mira, mira com se li queia la baba, Shakira. Mira, li reia tot. I aquí, per què veieu el caparró petit del Sasha? I aquí comença a pujar, gairebé es cau. A nosaltres, que li volíem preguntar pel clàssic, se'ns va desmuntar tota l'entrevista, però es va convertir en un moment divertidíssim. Que bé, clar que sí, home, i tant. Bon minyons, aquests nens. Bueno, el petit apunta cantant, perquè ens va estar intentant robar el micròfon absolutament tota l'estona. Mira, aquí va començar a dir tothom. Hola, què tal a tothom? Estava supercòmode. Un ros i un moreno, eh? Sí, el petit és una mica més Piqué. Sí, potser és una mica més Piqué i, en canvi, el Milan tira més de la seva mare. Però la veritat que s'ha de dir que... Ostres, la Shakira, per exemple, l'any passat no arribava a temps a la gala. I va arribar tard, però va arribar. Va agafar un avió, segurament el seu jet privat que té, per venir a la gala a veure el seu marit, que li donava un premi. Que dius, un altre no ho hauria fet, i ella ho va fer. Per suposat que no. Molt bé, doncs escolta, aquí que l'esperem, a la Shakira. Vull dir que si ens està veient ella o algú de la família... Pel fora de sèrie, també, eh? Pel fora de sèrie, sí, doncs aquí tots anem escombrant cap a casa. Apa, apa! A veure, va, anem cap al fora de sèrie, perquè ha tornat Àngels Barceló, en aquest cas entrevistant, a Íñigo Errejón. Íñigo Errejón. La Triatella, ella el coneix força, perquè l'Íñigo Errejón participa en unes tertúlies que fan els dilluns a Hora 25 a Cadena SER, i ella explica en el programa per què l'ha triat, entre altres motius perquè considera que Íñigo Errejón té una imatge, un coneixement de Catalunya que no tenen la majoria de polítics espanyols. I sabrem moltes coses a l'Íñigo Errejón, amb un català, amb un fluid català, un bon català, parla molt bé. I a més, no té vergonya de preguntar com es diuen les coses si no les sap dir ben bé. I sabrem per què parla català, que és per amor. Ja, doncs recuperem una imatge primer de l'Àngels Barceló, perquè segur que molta gent que esteu a casa diu, ai, a veure, perquè clar, és una de les cares mítiques dels telenotícies. A veure, a veure. El 10 de setembre de 1983 va tenir lloc la primera emissió experimental de TV3. M'agrada com fas les coses. El JR continuarà. On s'ha celebrat avui l'arribada de l'aigua corrent a les aixetes de les cases. S'assignarà després de la sessió d'investidura d'Ardanza com a lehendakari. S'està votant la reelecció d'Heribert Barrera com a secretari general d'aquest partit. Els grups antiterroristes d'alliberament, els GAL. El president del govern, Felipe González, ha arribat a Moscou. Realment no ens cansaríem de veure imatges també d'una altra època, perquè... I les caretes del TN. Les caretes del TN, la manera de com ens vestíem, no? O sigui, que tot ha canviat tant. Ella tenia aquí 19 anys. Va començar amb 19 anys. Ella va començar com a redactora de Catalunya Ràdio l'any 83, i l'any 84 va venir als serveis informatius de Televisió de Catalunya per presentar els telenotícies. Ella explica que va ser una imprudència absoluta posar-la al capdavant de la càmera, i de fet aquest vídeo el que permet veure és aquesta evolució, aquesta candidesa inicial, quan presenta, veieu, de joveneta i tal, i la solidesa que agafa al llarg dels anys. I diu que, vaja, diu que els que van decidir que ella es posés al capdavant d'un telenotícies van ser absolutament uns bojos inconscients, tot i que ella diu que és molt treballadora, que s'ho va currar moltíssim i que amb aquest treball diari va aconseguir tirar endavant en un moment de moltíssima il·lusió, diu, a TV3. Molt bé, escolta una cosa, i anem a l'entrevista també als titulars que ha deixat Íñigo Errejón, aquesta part més personal que també descobriu en el programa. Jo crec que... Va, comencem per això.
això que deia ara l'Agustí, que és que va aprendre català a Girona i per amor. A veure, parles català? Doncs... A veure, en primer lloc perquè m'agrada, perquè si no, no comences a soltar-te. Però des de sempre he tingut amics a Catalunya que em parlaven en català i que em van ensenyar. Vull dir que ja t'anaves fent oído. I després, perquè vaig viure a Girona, bueno, entre mitges de Girona i Madrid... Estudiant? No, bueno, estava fent una part de la meva tesi, però jo feia la tesi a Madrid, però treballar com que havia d'estar llegint i escrivint, i doncs ho feia a la Universitat de l'UDG, però per motius personals, perquè la meva companya era de Girona i vivia a Girona, i llavors feia vida en català. Feia vida en català, Ell venia a la UDG, a la Universitat de Girona, ell estava fent la tesi a Madrid, però tenia una nòvia aquí a Girona. Em sembla que n'ha tingut més d'una de catalana, eh? I aquesta... Tanques parèntesis. Exacte. Aquesta estada a Girona el va permetre un any i escaig, va ser-hi, i en aquest any i escaig ell va aprendre el català. I el parla, que molt fins bé. I tot molta gent pensa que és catalanoparlant, però no de Catalunya, sinó d'altres zones dels països catalans. I diu que també l'ha après per la música, perquè escolta molta música en català. Catalana? Sí. Que li agrada molt la música en català i, a més, té predisposició i interès, que crec que és bàsic sí, per aprendre clar, per una llengua. Sí, clar, per aprendre-ho i fer-ho també. Tanta gent ja que viu anys aquí i panys i no... Bé, i, no i com que va viure aquí, també té amics d'aquí. Sí. Sí, explica que aquests amics, doncs, evidentment, amb converses, li han explicat de primera mà per què es mou tot aquest moviment de l'independentisme i potser per això doncs, té més empatia. Tens amics independentistes? Sí, sí, moltíssims, sí, sí, moltíssims. Sí. És veritat que la política, de vegades ens ha tensat la relació. Ens van conèixer per la política, ens van conèixer, a molts d'ells els vaig conèixer per la... Vam començar amb el moviment estudiantil contra el Pla de Bolonya sí. I amb la coordinació estatal i europea que teníem, doncs vaig fer moltes amistats a Catalunya de molta gent que militava al moviment estudiantil, però que militava, i la majoria d'ells encara militen a l'esquerra independentista. Sí. Els entens? Sí. Sí, sí, esclar. En quins punts els entens i en quins punts dius no? Home, jo és que tinc una diferència, que és que jo sóc espanyol. I llavors jo tinc un altre projecte, però entenc que el seu és legítim i que s'han d'obrir les possibilitats polítiques perquè tots els projectes es puguin defensar, però no es puguin defensar discursivament, sinó que no acabis al Tribunal Suprem per al Tribunal Suprem o per organitzar una consulta com la del 9N. El veiem seriós aquí, l'Iñigo Errejón. Escolta, agafen unes ganes de veure aquest programa, perquè tinc la sensació que hi ha molt de tot. Jo crec que és un programa en què Àngels Barceló aconsegueix que ell parli molt, no només de política, perquè ell té molt clar el seu ideari polític, l'expressa molt bé, és un ideari que té una singularitat en relació amb el de Pablo Iglesias, amb quina és la tàctica que han de seguir per arribar al final de tot. Però aquí veiem un Íñigo Errejón molt seriós, però li vam fer posar una perruca. Ah, i això ho veurem, tot això sortirà, tenim un making-off, li vam fer posar una perruca, es va posar d'esquenes a la càmera, va fer veure que era Pablo Iglesias i va ser simpatiquíssim, que ho podran veure avui al Fora de Sèrie. Però a més amb aquesta pregunta de sobre la independència, no? Diu, entens l'independentisme? Sí, l'entenc, però dius sí, que és l'espanyol. Sí, jo crec que això, fins i tot dins de les, perdona, Helena, dins de les files de Podem, diu que li ha costat que l'entenguessin. És que fa una frase que jo trobo que és molt més gràfica que tot el que diu abans. Ell mostra molta empatia per l'independentisme i tot això, però quan li pregunten si els entens, ell diu, és que jo sóc espanyol, sí, sí. Com dient, els meus amics no ho són. Aquest nivell d'empatia és superior fins i tot al d'entendre el moviment en si. Clar, és que és ell s'hi sent d'espanyol i els altres no s'hi senten no d'espanyols. I aquesta és la És molt interessant les reflexions que fa l'Iñigo Errejón. A veure, hi ha un gran tema. I el temazo. Temazo. Sí. Temazo. Ah, sí. Pablo Íñigo. Sí. Sí, perquè per això, amistat... com acabarà això? Ell diu que estan en un àmbit que era absolutament nou per ells, que no sabien com l'amistat podria sobreviure o compartir aquesta responsabilitat política. Sí, però més enllà de les rifirrafes que hi hagi de lideratges, que n'hi ha en altres partits, digue-li Susana Díaz amb el Pedro Sánchez, es detecta que hi ha també com un moviment a Madrid per apartar Pablo Iglesias i que sigui, en aquest cas, Íñigo Errejón, aquest líder de, ja no diré, ni de Podem, dic de l'esquerra? Jo crec, Helena, que el lideratge de Pablo Iglesias, ara com ara dins de Podem, és un lideratge sòlid. Una altra cosa
és que Íñigo Errejón representa amb la seva personalitat, la seva manera d'expressar-se, la seva proximitat, el tracte moltes vegades, no, també ho podrem veure avui al programa, ell va pel carrer, és com una estrella de rock. Hollywood, sí. És que el paren per tot arreu. Ja. I diuen Errejón, Errejón, què ell sí, diu? Sí. La gran diferència és que jo anava a l'escola i em deien Íñigo, i em diuen Errejón, Errejón, tothom el coneix per aquest nom. I pel que deies, jo crec que ell... No hi ha grans diferències ideològiques amb Pablo Iglesias, sí que hi ha una qüestió tàctica. I amb ell li pregunten fins a quin punt seria capaç de presentar la seva alternativa a Pablo Iglesias. Diu que no estan en aquesta tessitura, sí, però que davant d'una situació extrema, la ideologia, quan estem parlant de grans canvis revolucionaris, ha de passar per davant de l'amistat. Doncs escolta... Ell diu que no està en aquesta tessitura, ho remarca, ja, però és això, jo crec que... Mirem-ho, sí. El que diu de la seva relació d'amistat, doncs, que s'ha vist afectada per la política, com d'altra gent ens passa doncs, amb un amic si treballes junts a la feina, i si li disputaria el lloc. L'amistat i la fidelitat impedirien, per exemple, que tu et presentessis com a alternativa a Pablo Iglesias? És a dir, que tu, si fóssiu dos persones que no us coneixíeu d'arreu, coincidit amb l'organigrama d'un partit i que possiblement aleshores no tindries cap problema, però aquest component de fidelitat i d'amistat impediria que tu et presentessis com a alternativa o no? Ho faria més difícil. Jo crec que... Però no ho impediria 100%. No, si jo estigués convençut de que les idees, vull dir, que hem arribat a una encrucijada, que és un punt de bifurcació i que hi ha projectes que no poden ser compatibles, no que hi hagi indiferència, sinó que hi ha una incompatibilitat de projectes, no vull posar-me molt intensito, però un militant del canvi o un revolucionari posa les idees per damunt de qüestions immediates. El que passa és que jo crec que no estem en aquest punt i llavors que nosaltres tenim una discussió sobre el rumbo de Podemos, però no tant sobre les cares. Molt bé. Fa moltes de reflexions molt interessants. Almenys sabrem coses sobre la seva família, sobre com els seus pares viuen el fet que ell es dediqui a la política, com viu ell el dia a dia dedicant-se a la política. Perquè deies això, que pel carrer... Sí, tothom, diu que quan arriba a casa molts dies, Helena diu és que és per llançar la tovallola. No pot més, no? També però que el projecte és tan potent, han aconseguit tantes coses en tan poc temps, diu, que se li fa difícil. Se li fa difícil. Doncs escolta, moltes ganes de veure aquest fora de sèrie. I el següent... I encara... el de la setmana que ve també, eh? Ja sí, podem començar a anunciar-lo, Agustí. Sí. Tenim una... Primera entrevista a Marcela Topor, que és l'esposa del president de la Generalitat, Carles Puigdemont. Primera dama de Catalunya. Una persona interessantíssima, romanesa d'origen, que parla català, castellà, francès, anglès... Sí, quan dius primera entrevista, és primera entrevista... No ha concedit mai cap entrevista a un mitjà televisiu, i serà el primer, en aquest cas, a Televisió de Catalunya... Com a primera dama. Amb la Pilar Rahola. Amb la Pilar Rahola. Que tu la coneixes, també. Molt bé, doncs escolta, i què ens pots avançar d'això, a veure? No us avanço res, que menjaran un menjar que recull el Delta de l'Ebre i a la Bufera, si vols, que és arròs. Ai, Helena, t'apareix per tot arreu, això, que ja ha sortit el programa mencionat. Apa, visca la paella, que diuen. Sí, molt bé, sí. Escolta, doncs, vinga. Moltes ganes de veure el fora de sèrie d'aquesta nit i abans del fora de sèrie, Anna... Una altra recomanació. Som-hi. Sí, per començar el gran dictat, que ara per ara està molt igualat, però atents, perquè la setmana que ve es preparen 3 edicions especials del programa i tots els diners que es recaptin dels diferents programes aniran destinats a la Marató de TV3. Això serà dilluns, dimecres i divendres de la setmana que ve. I prepareu-vos perquè podreu veure el Merlí i els seus peripatètics com a concursants, també a la Ivana Minyo i fins i tot al Marc Ribas, presentador del Cuines. Aquí, per cert, se li gira molta feina, Marta. Sí, perquè el Marc Ribas estrena Joc de Cartes, que és un nou programa de TV3, serà un reality que cada setmana s'enfrontaran 4 restaurants d'una mateixa zona per saber entre ells doncs, qui és el millor. Per tant, sortirà ja del Cuines per presentar-nos aquest reality que també fa molt bona pinta. Doncs sí, però aquí no s'acaben les novetats. Continuem perquè ja sabem qui prendrà el relleu de l'Òscar Dalmau en el Gran Dictat, un programa nou que s'acaba. I la seva substituta serà Ares Teixidor. Ella serà, aquesta noia que esteu veient ara, la presentadora del Tot o Res, un concurs que posarà a prova els nostres coneixements de cultura general i que s'estrenarà aproximadament a principis de l'any que ve. I aquest matí encara s'ha fet pública una altra estrena, que es diu No et perdis el compàs. És un concurs musical que arribarà el 2017 i serà un programa presentat per José Corbacho i per Victoria Maldi. I es podrà veure
conjuntament a TV3 i a IB3. I com ja podeu intuir pel títol, serà un programa musical en el que tres equips formats per tres membres d'una mateixa família competiran entre si per demostrar els seus coneixements musicals. Per tant, si us hi veieu identificats, ja podeu començar a postular per participar. Entreu, truqueu al 93 499 92 93 o envieu un WhatsApp al 628 245 201. Em sembla que també apareix sobre impressionat en pantalla el mail o la pàgina web. Doncs escolta, amb tantes novetats, no ens haurem de moure no, de, hi ha molta cosa, del eh? Sofà, eh? No ens moguéssim. Revolucionats. Escolta, tu ara, si vols, ja et pots, això, si et pots començar, a relaxar, a treure la... Tinc una mica la de distensió de costelles, eh, ja? Una molt foto aquest vespre veient el fora de sèrie amb la banda, val, per favor. Fet, si me la regala... A veure, Anna, havíem d'explicar alguns requisits. M'està comentant la Ingrid, que... L'únic requisit és que vingueu amb dos membres de la vostra família. Ah, això pel concurs, eh? Que acabo d'anunciar. Sí, sí, és un últim requisit que m'havia oblidat, però bé, jo crec que si entren a la pàgina web o truquen per telèfon els acabaran de donar els detalls de quina manera poden consultar o participar. Més gent, més colla... Home, i un concurs familiar musical... Com més serem, més riurem. Això apunta maneres, eh? I tant que sí. Escolta, Carles, Jofre, Agustí... Moltes gràcies, Anna Marta. Nosaltres seguim, dèiem que no ens mouríem del sofà. I, a més, relaxeu-vos, perquè de seguida us posarem cançons que formen part del disc de la Marató d'aquest any. Tornem de seguida. Fins ara. Tots tenim un costat bo o molt bo. Aquest cap de setmana, com sabeu, es posa ja en venda el nou disc de la Marató de TV3. Ja sabeu que és la banda sonora oficial del programa més solidari d'aquesta casa. Com sempre, està ple d'èxits musicals versionats en català. I tenim amb nosaltres l'Àngel Lacalle, director del disc de la Marató, que, a més, arriba aquí a divendres amb una notícia fresca d'ultimíssima hora, que és una molt bona notícia, Àngel. Molt bona. Primer, bona tarda. Bona tarda. Què tal? Com anem? Doncs, home, content de sempre d'estar aquí. Notícia. A veure, va. La notícia és molt fresca, tot i que ha començat com el peix que arriba a Mercabarna a primera hora del matí, però ja ens ha arribat a la botiga ara. És, en aquests moments podem afirmar que el disc de la Marató ja és número 1 en vendes digitals. És a dir, a iTunes ja som número 1. Hem entrat directament al començament del dia, hem entrat directament al número 1. Que bé, doncs això a les portes d'aquest cap de setmana, que es posa a la venda el disc, que sempre s'esgota als quioscs. No sé si aquest any heu fet més reproduccions amb motiu del 25è aniversari, per exemple. No. De la mateixa manera que, si em permets dir-te, l'edició digital que entra en número 1 té una cançó menys que l'edició física. Per una raó, perquè aquesta cançó ens van cedir, els editors originals ens van cedir els drets per la venda física, però no per la digital. Molt bé. Dit això, han fet més còpies? No. Alerta. No han fet més edició, però sí més còpies, perquè han passat de les 200.000 habitualment a les 400.000, perquè són 400.000 discos els que hi ha aquí dins, perquè és doble. No n'han fet més. D'acord. Quants dies es posa a la venda? Quatre dies. Perquè dèiem, es posa a la venda el cap de setmana, però atenció, des de l'1 de desembre al 4 de desembre, que es pot trobar el disc. Des d'avui fins al diumenge. I la raó és senzilla. La setmana que ve no tenim una setmana habitual. Una setmana estranyíssima. Sí, per dir-ho d'alguna manera. I a més ha quedat bé, perquè tenim ponts i aqueductes. Aleshores, des del punt de vista de venda de diaris, i d'acord amb els diaris, el que vàrem fer és intentar que la marxa del cap de setmana, cosa que sempre va baixar la venda dels diaris un cap de setmana normal, quan hi ha un pont, es traslladi a dies abans. Per tant, aquells que han de marxar divendres, que ho puguin fer contents, què millor que marxar a passar el cap de setmana posant el disc de la Marató, que ja han pogut comprar el dijous. Comprat, dir, i per avui. Tant ja han pogut començar a col·laborar. Posem preu al disc de la Marató, Àngel? 10 euros pel mòdic preu. Pel mòdic preu de el mateix preu. 10 euros. Avui volem repassar, com sempre fem, Àngel, algun dels temes. Per exemple, un dels més bonics és, sens dubte, el Avui vull agrair, tot un himne que interpreta de manera imponent Mònica Naranjo. Lluitarem quan t'estimem, no dubtis
del tema es va rodar, dèiem, en un temps rècord, ens ho explicàveu vosaltres amb el Xavier Garassa, que és el realitzador, que vau invertir un dia en il·luminar i unes jornades a muntar, a rodar i després per tenir-ho tot a punt, no? I el resultat és espectacular. Un dia previ per il·luminar i muntar tècnicament i 6 hores per enregistrar el clip a dins la Sagrada Família. Àngel, fins a quin punt els artistes que participen volen posar cullerada una mica el seu segell, de dir, vosaltres els dirigiu, els orienteu una mica, però ells volen posar també, i posen, lògicament, la seva personalitat. Els artistes, fins ara no hem tingut cap artista que ens hagi posat condicions. Que bé. Els artistes només els demanem una cosa, i és, els hi plantegem la cançó que creiem que poden interpretar o que a nosaltres ens agradaria que interpretessin. Suposo que deu ser un moment per estar atent quan l'escolten per primera vegada, dius, aquesta és la proposta que jo et faig. I tu veus la cara que va posant aquell artista mentre es va escoltant allò i ell ja es va posant a la pell per versionar-la, no? Hi ha reaccions amb el que acabes de dir, hi ha reaccions boníssimes. Perquè, en definitiva, el que se'ls demana és, et demanem que facis això, però defensar-ho des de la teva personalitat. Ja. Clar, a vegades el to, el gènere, no coincideix amb clar, el seu. Clar. Però aquestes cares, com cares de por, al principi que es converteixen en cares de felicitat una vegada el tema està enregistrat. Escolta, doncs anem posant música. Una de les cançons més tendres és el que canta la Sole Jiménez, el mític Sense tu. Sentim. Si m'estàs aquí, recordeu, és un tema original de Teràpia de Xoc, que fa de molt bon sentit, tal com l'estem escoltant en aquests moments. Però si anem a una de les peces més alegres, hem de parlar de Los Manolos. Seré feliç, la versió en català del mític I Will Survive. Los Manolos, Àngel, que s'han unit per aquest tema de la Marató. Només pel tema de la Marató. Bé, tant de bo continuessin, ara que estan a les portes dels 25 anys de les Olimpíades, no? Però ja feia anys que n'estàvem parlant, però probablement no era el moment. I el moment ha estat ara, quan els hi vam plantejar els dos grups de Manolos, que fins ara eren dos grups de Manolos, van estar absolutament d'acord i contents de que els hi plantegessin i ens van dir sí, ho farem i serem. I han estat, i a més amb un tema que penso que està molt en la seva línia. Què més podríem destacar del disc de la Marató? A veure, Los Manolos, Ainhoa Arteta, quina veu que té Ainhoa Arteta, en Pablo López, un tema molt romàntic d'origen italià que s'ha traduït amb el títol Soc més feliç. Quan el sentiu, us sonarà molt. Capaç d'adormecer, fer-me volar enmig de ses dents. Sento que no hi ha res que m'espanti quan ella és aquí. Quan ella és aquí. Més enllà de com saben els espectadors, Àngel, el disc de la Marató també dona visibilitat a grups emergents, no? A grups emergents, a autors emergents, a intèrprets joves, que alguns d'ells ni tan sols han enregistrat, encara no tenen el mercat ni el disc, no? Doncs escoltem, si et sembla, el cas d'Animal, que canta amb Paula Grande un tema molt i molt dolç. El temps. Música, l'Edurne, que també ha versionat un tema Soc de Titanic.
Aquesta, potser, Àngel, és la cançó més disco del disc de la Marató? Sí. L'ha triat ella? No. Li vam plantejar nosaltres, amb ell li va encantar, ella li va encantar fer aquesta cançó, perquè és un tema del David Guetta i és d'aquelles cançons internacionals, no? És la que aquest any ha estat més neguitosa a l'hora de cantar. Ella mai havia cantat en català, mai. I a més amb ritme, perquè suposo que el ritme encara afegeix un punt de responsabilitat. Sí, perquè a més ella és una dona d'una gran, d'una potència de veu. I de molta exigència. Molt llarga. I clar, fer-ho en un idioma que no coneixia... És el teu, clar, et costa. Però ha estat magnífica, i al final estava encantada. Escolta, i parlem d'Anna Belén, eh? Escoltem la primera i després ens ho comentes. Des de la llibertat. Des de la llibertat hauré d'aprendre a estimar. Soc la dona forta al volcà. Anna Belén, és la primera vegada que participa del disc de la Marató? Sí. És la primera vegada? És la primera vegada. A més, ho feia, el que passa que en Víctor no es veu, però ho fa amb una cançó que és d'en Víctor Manuel, que és del seu marit. Sí. Per això, de fet, els teníem a tots dos. I el seu fill també va participar en els arranjaments a l'hora d'ajudar amb en Toni Ten. És a dir, que teníem la família sencera perquè així ho vam voler. A més, el disc també és especial perquè no hi ha un CD, sinó dos. Dos discos. El segon disc és molt senzill. Una cançó per cada any que ha sortit el disc de la Marató. Per tant, 11 cançons, una per cada any, des del 2005 fins a l'any passat, i unes cançons precioses. No desvetllem més coses. En tot cas, el dia de la Marató segur que ens retrobarem i possiblement també amb molts d'aquests artistes que conformen el disc de la Marató. Enhorabona per aquest rècord que ja s'ha aconseguit avui, el més venut de tot Espanya. Moltíssimes gràcies, Àngel Lacalle, un dia més, i ens anem retrobant tots aquests dies. Gràcies. Nosaltres ja, quan passen 8 minuts de les 7 de la tarda, anem tancant el programa. Recordeu que demà tindrem amb nosaltres la Mònica Pont, que s'incorpora a la nostra sobretaula per parlar-nos del llibre que acaba de publicar No estàs sola, en relació amb tot el seu procés de separació i la custòdia del seu fill, que en un moment donat ella va perdre. I rebrem amb tots els honors, aquí la teniu, a l'àvia Remei, que molts l'heu escrit per reclamar-la. Doncs ja serà aquí nosaltres, després d'unes setmanes d'absència, torna a incorporar-se a la tertúlia de la Riera. I amb nosaltres el divendres, lògicament, el Marc Giró, com cada setmana, que ens parlarà de l'obra El crit, d'Eduard Muns, una obra molt i molt coneguda. En un moment donat sabeu que la van robar, després es va poder recuperar. El crit de Muns serà el protagonista de la secció del Marc Giró demà a partir de 4:45 de la tarda. Això serà el programa divendres. Nosaltres hi serem, us hi esperem, que vagi bé. Adéu-siau.